Molt bona vesprada a totes i tots. Anem a donar començament al plenari del mes de juliol. Després d'aquesta nova normalitat i nova realitat, estem de nou en el Saló de Plens, com podran comprovar vostès des de casa. Estem guardant les distàncies de seguretat i estem complint la normativa de l'obligatorietat de la mascareta. Per tant, pensem que podem fer el plenari com avui estem fent-lo fins que no tornen a confinar-nos, si no passa res i tot va com deu d'anar, doncs no sé el que passarà aquestes setmanes endavant, donat que estem veient algunes coses ja per la televisió i per els mitjans de comunicació que d'alguna manera és un poc preocupant. Però bé, nosaltres vàrem acordar que ja faríem el ple de juliol presencialment, així estem, i anem a donar començament al plenari d'avui. Com sempre, en el primer punt de l'ordre del dia, i abans de començar, tinc que excusar l'absència de la companya Lídia Campos per una qüestió de personal, que no podrà estar avui així en el plenari, i segurament igual se reincorporarà ja la pròxima setmana. Comencem en el primer punt de l'ordre del dia. Aprovació si és procedent de l'acte de la sessió anterior. Teniu algun comentari a l'acte? Passem a votació. Fernando? A favor. Vicent? A favor. Anna? A favor. Laura? A favor. I José? A favor. Molt bé. Passaríem ja al punt número 2. Ratificació de la resolució de l'alcaldia 2020-870 d'aprovació inicial de l'expedient de modificació de crèdit número 16 del 2020. Tenim una sèrie de resolucions que vindran ara una rere de l'altra, que s'han fet en esta fase de confinament i de treball, fent teletreball des de casa, i els companys i companyes de la corporació també, i són resolucions que se tenen que dur al plenari per a ratificar, que esta és la primera i és el seu concepte és el següent. Tenim que aprovar una transferència a la Mancomunitat de la Ribera Alta per valor de 9.250 €, que és una de les compres que varen fer de mascaretes, les últimes que se varen repartir, que estan incloses així, si recordaran, les que varen també adquirir per a xiquets de 3 a 12 anys. I aquests diners es traguem del romanent de tesoreria de l'Ajuntament, de la comptabilitat, de l'exercici 2019. Per tant, tenim una transferència que fer a la Manco d'una despesa per la Mancomunitat de la Ribera Alta per la compra de mascaretes i agafem esta partida, la nutrim del remanent de tesoreria per el mateix valor, 9.250 €. Paraules, companyes i companys. Passem a votació. Fernando? A favor. Vicent? A favor. Anna? A favor. Laura? A favor. Josep? A favor. Gràcies. Passem al punt número 3. Ratificació també d'una altra resolució, la número 2020-0869, que consisteix en el següent. També encàrrec al remanent de tesoreria per import de 2.565,08 € l'adquisició, tenim que finançar l'adquisició de la compra de 10 tabletes que va aportar l'Ajuntament per a donar suport a les que ja tenia l'Institut que se les varen cedir per part de la Conselleria d'Educació als alumnes i les alumnes de l'Institut. Nosaltres en este període vàrem estar en contacte amb la direcció del centre i dels mestres. Ens vàrem manifestar que podia haver una mancança entre 8 i 10 xiquets i xiquetes que no tenien accés a la possibilitat de tindre una tableta, i el que vàrem fer va ser fer una compra de 10 tabletes per valor de 2.565,08 € que estan en depòsit, han estat en depòsit de les famílies. Se les vàrem entregar en depòsit a les famílies perquè les poguessin utilitzar en els exercicis que tenien obligatòriament que fer perquè el curs d'una manera o altra poguera anar fluint. Acabat el curs i aquestes famílies ens han tornat les 10 tabletes. Les tenim nosaltres, això se va tramitar tot per els serveis socials municipals,
i les tenim ahí a punt per si ara quan comença el nou curs escolar tornen a fer falta, i en base també als informes que ens passen des de la direcció de l'institut o dels mateixos professors, si fan falta pues les tornarem a cedir a les famílies que requerisquen. Per tant, la compra de tabletes per a préstec als alumnes de l'institut, encàrrec també al romanent per import de 2.565,08 euros. Paraules? Passem a votació. Fernando? A favor. Vicent? A favor. Anna? A favor. Laura? A favor. Josep? A favor. Moltes gràcies. Passem ja al punt número 4. Ratificació de la resolució de l'alcaldia 2020-1100 d'aprovació inicial també d'una modificació de crèdit. Aquesta modificació de crèdit també va en càrrec al remanent de tesoreria per valor de 15.000 euros per a nutrir partides de serveis socials, dos partides de serveis socials, la genèrica de serveis socials, d'ajudes per serveis socials, i la específica de servei d'ajudes alimentàries, per 7.500 cadascuna. Total 15.000 euros que se nutrixen en la partida de serveis socials en càrrec al remanent de tesoreria. Votació? Fernando? A favor. Vicent? A favor. Anna? A favor. Laura? A favor. Josep? A favor. Moltes gràcies. Passem al punt número 5. Aprovació inicial de l'expedient de modificació de crèdit 22/2020. Aquest expedient de modificació de crèdit ja no va en càrrec al remanent de tesoreria, ja és una adequació i una regularització un poc de les partides, d'una sèrie de partides, tant per necessitats de despeses, i donarem de baixa algunes altres partides que ara les nomenarem, i consisteix en la següent informació. Tenim que suplementar aplicacions de despeses en la partida de primes d'assegurances de l'Administració General per valor de 8.000 euros, les comunicacions, correus i servici de missatgeria per valor de 3.000, indemnitzacions a tercers per valor de 3.000, assessoria fiscal i laboral per valor de 4.000, arrendament de solars per valor de 6.780, programa informàtic de la policia local per valor de 4.182, i totes les despeses que ens va generar el poliesportiu en el sistema, sobretot la piscina, més que el poliesportiu, la piscina municipal que està en marxa des del dia 13 de juliol, i donat que enguany també ja sou coneixedors també tota la corporació, que ja s'ha comentat en algun altre plenari, i vostès que m'estan sentint també com a usuari segurament, no s'està cobrant entrada en la piscina, això ens ha generat una reestructuració o reorganització del contracte actual en el gestor que ens du tot això, i hi ha que dotar una partida de 20.000 euros per a poder sufragar aquest tipus de despeses. Tot això se nutrirà d'una baixa en una partida de l'adequació de la zona d'esplai de gossos que teníem en el pressupost, però ara la tenim per prou més del doble en el pla d'inversions de la Diputació 2020-2021 per valor de 12.902 euros. Ajustem la partida de pavimentació de camins del pressupost per valor de 20.060 euros, i ajustem també l'adequació de la primera fase de la canyada de la zona verda de la canyada Primal 3 per valor de 15.998 euros. Totes aquestes partides estan incloses en el pla d'inversions de la Diputació 2020-2021 ja en les memòries ajustades a lo que tenen que ser aquestes inversions. Per tant, reajustem aquesta modificació de crèdit, com he dit, en les partides de despesa que he comentat. Vull incidir en la d'arrendament dels solars de 6.780 euros. Fins ara, l'Ajuntament, fins al 2019, l'Ajuntament tenia un acord contractual en un document signat en el que els llogàvem per 15 o 20 dies o per un mes del mes d'agost als tres propietaris del solar on se munta la plaça de bous, i això estava en el pressupost, i en alguna ocasió se varen compensar en alguns deutes, però a partir des de fa ja
5 o 6 anys que s'està facturant, ens facturen i nosaltres paguem les factures, per tant, ha d'haver una despesa corrent ahí i cadascú paga el seu IBI corresponent. A més, enguany hem llogat també el solar de l'Avinguda Jaume I en Avinguda Blasco Ibáñez, carrer Sant Josep i 2 de maig, el que està cantoner en l'entrada de l'avinguda davant de la ferreteria, a l'entitat financera Cajamar, que és la propietària d'eixe gran solar. I eixe solar també anem a adequar-lo ara, aprofite per a dir que anem a adequar eixos solars, este que estem parlant de l'avinguda, en una millora en tot el que és el sol d'eixa zona, adequar-lo per a que puga se pugui aparcar correctament sense tindre ningun problema a l'hora d'aparcar, ni intentarem que no n'hi hagi tampoc problemes de mobilitat, en saorres artificials i reestructuració del solar, perquè el solar té algunes diferències de nivell i tot això s'ha d'arreglar. Això ja està adjudicat, i aquest solar també s'ha fet un contracte a 4 anys per valor de 3.500 euros més IVA. ¿Vale? L'adequació consisteix en el que li s'acaba de comentar, que és adequar el solar en saorres i els desnivells que tinga el solar, reajustar-los per a que se pugui transitar correctament en cotxe i, evidentment, les persones que baixen a peu que no tinguin ningun problema. Per tant, aquesta partida no estava consignada en el pressupost i s'han reajustat també els lloguers del solar de la plaça de Bous. El solar de la plaça de Bous és de 3 propietats i els tres solars s'han reajustat en el seu lloguer al que teníem abans, un poquet a l'alça, ¿vale? Estem parlant de aproximadament el total dels solars està en 5.000 euros aproximadament, uns 5.000 euros a l'any més IVA entre els tres solars, i este solar sí que se va adequar també, però este se va adequar ja en pavimentació asfàltica. Este se va acabar ja i se va acabar ben acabat per a que siga també aparcament municipal, per això s'han firmat els contractes i per això s'han fet les memòries corresponents per part del tècnic municipal, i ja són obres menors i ja s'han adjudicat a 2 empreses. ¿Vale? Segurament el solar de l'Avinguda Jaume I, este solar pensem que el començarà en breu, ¿vale? La seva reparació i adequació començarà en breu, i el solar de la plaça de Bous segurament començarà ja a principis de setembre, donada l'època en la que estem ja. ¿Vale? Tot això ho estic comentant perquè aquesta partida de lloguer de solars sí que la tenien contemplada, però tenien contemplada el lloguer de solars de l'exercici anterior, que solament estava en la plaça de Bous i per menys diners de lo que hem acordat. ¿Vale? Evidentment són contractes que també tenen una clàusula important, que si estos solars se veneren o la propietat tinguera necessitats d'utilitzar-lo per a lo que fora, nosaltres tenim l'obligació d'en 3 mesos deixar-lo lliure per a que la propietat puga fer ús d'ell. Bé, passem a alguna paraula. Voleu comentar algo? Voleu dir algo? Sí. Vale. Anna? Sí, d'este tema, 2 cosetes. El tema de destinar la quantitat de 20.000 euros al poliesportiu, és que ens ho explicaron en la comissió, però al final teníem dubtes de els 20.000 euros en els que teníem previst ingressar per el tema de les entrades. I és la pregunta per aquesta banda. I després, l'altra cosa que sí que volíem explicar, que s'abstindrem en este punt perquè pel tema de les baixes, que s'abaixa en les partides del capítol 6 d'inversions perquè s'agafa del pla d'inversions de la Diputació. Clar, entenem que la Diputació està per arribar on no arriben els ajuntaments, i si Montserrat sí que havia adquirit el compromís quan s'aprovaren els pressupostos de destinar X diners en el capítol 6, haurà sigut més interessant arribar allà on no arribem, i sempre, perquè sempre comenten que en tema de millores de camins s'arriba fins on se pot i poquet a poquet se va fent camí. Pues ara és molt més interessant el pla d'inversions ampliar i sa dotació. Entonces, per això hem decidit abstindre's. I lo del poliesportiu era per a que ho acabeu d'explicar. Gràcies. Laura. Sí, nosaltres també en este punt, i tal com vam fer en la comissió, no és que no estiguem d'acord en general en els conceptes que n'hi ha,
però sobretot en el tema de camins ja en el pressupost ja vam incidir que pensàvem que era una quantitat insuficient. En el pla d'inversions de la Diputació, si no recorde mal, també n'hi ha una consignació de 70.000 euros, però tenim que tindre en compte que és per dos anualitats, que no és per una anualitat. I tenim, pues, com ha dit la companya de Compromís, que el tema dels camins ens fa molta falta i hauríem d'haver mantingut la consignació de la inversió. Vale. Dos cosas, vos conteste, ¿vale? El tema del poliesportivo. El tema de les entrades del poliesportivo, el reachús que n'hi ha és perquè el guany que té que tindre en este cas l'empresa adjudicatària no el té perquè no se cobren entrades. No se cobren entrades, ¿vale? Per lo tant, en funció de les entrades que se fan, l'empresa adjudicatària hasta l'estiu passat estava cobrant 0,89 un 0,89% de la facturació de les entrades, ¿vale? I un 11% era el benefici que rep l'Ajuntament, perquè així no ho diu el contracte que se va adjudicar. Clar, comencem a fer esta proposta esportiva i lúdica i se n'adonem de que si és així, pues, se mos dispara als núvols el preu que tindríem que arribar a liquidar. Si fiquem en contacte amb l'adjudicatari, parlem amb el secretari de la corporació, el regidor fa les gestions que corresponen i arribem a un acord. Arribem a un acord en l'adjudicatari en el que l'acord és que mos facture, se venguen les entrades que se venguen, hasta un màxim de 4.750 euros base imponible al mes. O sigui, encara que entren entrades per valor de 6.000, ¿vale?, se facturarà 4.750 de base imponible. ¿Vale? Ahí és el que hi ha retencions, etcètera, etcètera. I això és l'acord que, clar, esta partida no està dotada de ninguna de les maneres. Ha sigut un imprevist, que això no ho teníem, és impossible, perquè era al revés. L'Ajuntament tenia que cobrar un 11%, no pagar un 0,89, ¿vale? Un 0,11%, no un 0,89. Sí, ¿vale? Això és l'acord que ha hagut, en el que el contratista i l'Ajuntament han arribat a aquest acord. Comentarem també la comissió, són 90 dies de treball sense descans des del 13 de juliol fins al 6 de juny, perdó, 13 de juny fins al 6 o el 7 de setembre, el 6 crec que és, perquè el dia 7 és dilluns, ja comença el col·le, des de les 9 del matí hasta les 9 de la nit, sense ningú tipus de... Entonces, pensem que ha creat la xifra parega desorbitada. Si fem números, pues, i qualsevol es pot fer, pues, el preu de l'hora, pues, fent una simple divisió, se sap. ¿Vale? En el tema teu de l'obra dels camins, ho comprenem perfectament. Són 107.000 euros els que n'hi ha en el pla d'inversions, 107.000. I este matí ho hem estat comentant, en Vicent i en Josep hem estat fent un comentari al respecte, que llança així la idea, ja la llança així, i és que n'hi ha una altra partida d'inversió en el pressupost de 25.000 euros per a compra de contenedors, si no me falla la memòria ara, ¿vale? I aquesta partida, la nostra proposta així avui seria dur-la en un pròxim plenari a pavimentació de camins, ¿vale? A pavimentació de camins per a ampliar la partida de pavimentació de camins, ¿vale? Entonces, per què fem això? Perquè els contenedors fa 4 dies que de la Mancomunitat hem comprat, no sé si són 25 o 23 o 27, no recordo ara, els contenedors que ens han tocat en el pla provincial de l'any passat, en el SOM de l'any passat. Per tant, els tenim en existència, alguns ja els hem gastat, però els tenim també en existència. Llavors, estem ja en l'època de l'any que estem i l'Ajuntament, en principi, avui per avui, en aquestes existències, no té ninguna necessitat d'adquirir contenedors. També farem aquesta previsió sense tindre clar el que anàvem a fer en el SOM de la Manco, per la raó que sigui. ¿Vale? Entonces, llancem així ja una proposta de dur a un proper plenari,
aquesta inversió de 25.000 euros en la compra de contenidors passar-la a pavimentació de camins, que ens vindria molt bé per a que quan se faci els plecs de condicions de les obres del pla provincial incorporar com a una part municipal, com a recursos ordinaris de l'Ajuntament, incorporar 25.000 euros més per poder arribar a pavimentar més camins, ¿vale? Simplement ja en sé aquesta idea. ¿Alguna paraula més? Passem a votació. Fernando? Abstención. Perdón? Me voy a abstener. Vicent? A favor. Ana? Abstenció. Laura? En contra. A favor. Josep? Perdona. La vida de Josep. Perdona. Passem avant. El punt número 6. Aprovació inicial de l'expedient de modificació de crèdit 23-2020. Així tenim un altre expedient de modificació de crèdit en el que duguem una compra de 1.550 euros de mobiliari que s'ha tingut que adaptar a la nova normalitat per a l'inici de curs de l'escola infantil municipal. Varem comentar també que tenim una proposta que vos la vaig passar per WhatsApp d'un grafiti per a tot el que és el mur del carrer Lluís Vives, si no m'equivoque, no? Lluís Vives, que ja està acabat, és un mur de formigó, que així anava en el projecte. Vaig dir, crec que, no sé si ho vaig dir, ho dic ara, el mur de formigó en el projecte va per petició de la direcció del centre escolar, per qüestions de seguretat i tal. Crec que recordar que en la comissió vos vaig dir que l'haverem pogut fer com en l'escola, i això ho vaig estar parlant l'altre dia en el Consell Escolar, en l'institut, i ho preguntia al director de les obres i al director del centre, i al final el motiu de que s'hagi construït i segur és a petició de la direcció per qüestions de seguretat i de experiències que n'hi ha en altres instituts, que el mur és com el de l'escola de primària i no han donat massa bon resultat. Per tant, pensem que ahir hi ha que habilitar algun tipus de grafiti, en aquest cas, per a que li doni a aquest carrer una visió que no parega una càrcel des del carrer. ¿Vale? Si dins els estudiants i els professors volen continuar fent els seus grafitis o les seves coses, ja ho faran. Però creguem que conforme s'ha quedat ixe carrer, un carrer que està en el lloc que està, que també és un bon carrer, jo penso que el mur tal com està, tenim que donar-li una miqueta d'alegria, perquè si no és ixe carrer, de veres, a mi me sembla un mur d'una càrcel. Llavors hem preparat una proposta de grafiti, llavors vaig comentar que si la vam demanar a la mateixa parella de pintors, de grafiters, suposo que estarà ben dit aquesta paraula, grafiters, que ens varen fer el del carrer Bonaire. Pensem que pot ser una bona inversió. Els grafitis que hem fet fins ara els han respectat, i la idea seria que se poguera fer aquest grafiti ahir. Evidentment això són diners, perquè estem parlant que són 100 metres de llarg per 3 d'alt, estem parlant de 36 metres. El pressupost que tenim és de 12.000 euros, però bueno, si també fem una simple divisió estem parlant que costa 40 euros el metro, o sigui que tampoc és que són molts diners perquè són molts metros, però si el ferem de 100 pues ja no seria tan car, no? Per tant, tenim que donar d'alta el mobiliari de l'escola infantil, que he dit, la proposta del grafiti de 12.000 euros, i això també ho descomptem del capítol 6 de l'adequació de la zona verda de la Canya Prima al 3, perquè com he dit està també ja abans en el pla d'inversions de la Diputació Provincial 2020-2021. ¿Alguna paraula? Fernando? Vale, estamos a favor de que se pinte el muro y el mobiliario de la escuela infantil también. Perdón, Fernando. Estamos a favor de que se pinte el muro, ¿sí? Y el mobiliario de la escuela infantil también que se haga. Pero el tipo de adjudicación que solo se haya hecho a dedo es lo que nos parece bien. Vale, entonces nos vamos a abstener. Muy bien. Ana? Sí, nosaltres en la mateixa línia que ha dit Fernando, entenem que és un contracte menor, se pot adjudicar sense dur un procediment de licitació,
però sí que s'ha de demanar almenys tres pressupostos. Hi ha una instrucció que desenvolupa la llei que ho fica, i ja simplement sense buscar com les bases legals, també davant d'una despesa de 12.000 euros, si una persona en sa casa demana diversos pressupostos per a veure com se, quin s'ajusta millor, així enteníem que també se tindria que haver petició, per això s'abstindrem. Molt bé. Laura? Sí, bueno, nosaltres també un poc, també quan manifestarem en la comissió i un poc continuant el que han dit els companys, ens haver agradat que, pues, com vam comunicar, que a banda de que per els diners que haguera altres pressupostos, sobretot fer que fos una cosa més artístic, que s'haver fet un tipus concurs i que s'haver donat opció a haver pogut participar a més gent, per tant nosaltres abstindrem en aquest punt. Molt bé. Sí, ja ho comenti també en la comissió, agafem el compromís així davant de tota la corporació i davant de tots vostès. Tenim en ment per exemple dos zones que també se poden fer alguns grafitis i estarien molt bé que se feren en la zona verda, la zona de xocs d'esplai escolar, que està tota per renovar i també se va renovar ara en el pla d'inversions. Ahí n'hi ha dos parets, la de dalt i la que dona al carrer Enginyer Llombard, que també són dos parets considerables, no són tan grans evidentment, i sí que podíem fer ahir un concurs de grafitis per aquests dos parets i llançar aquest concurs i que se presenten tots els que estiguen interessats, i això ho podem ja anar pensant, anar cavilant i agarre aquesta proposta que heu fet per part de l'oposició, per part dels companys de Ciutadans, de Compromís i del Partit Popular, i esperem que la pròxima vegada pues, n'hi hagi unanimitat en este acord. Moltes gràcies. Passem a votació. Fernando? Abstenció. Vicent? A favor. Anna? Abstenció. Laura? Abstenció. Josep? A favor. Moltes gràcies. Passem al punt número 7. Reconeixement d'estat judicial de crèdit, el número 4/2020, que esperem siga l'últim. Tenim una factura que ha costat que arribi a l'Ajuntament. És una factura de despeses de l'exercici 2019, de la setmana taurina del 2019. És la factura del servei mèdic de les ambulàncies. És una factura que per unes raons o altres ha arribat molt tard a l'Ajuntament. Tenen que arribar les factures i les empreses estan obligades ja a presentar la seva facturació per el sistema de factura electrònica, i primer perquè no tenien els còdics, després perquè va haver un error intern en el FACE, no per culpa nostra, fins que al final arriba la factura, que va arribar a mitjan de juny. Al ser una despesa que ve de l'any passat, pues té que passar per el plenari per poder-la aprovar. Aquesta factura puja 5.640 euros, i després tenim una factureta del servei de Alicia Sara García Pérez, que és la persona que hemos dut pues, accions de joventut, accions d'infància i accions en tècniques d'estudi, que correspon al mes de novembre i desembre. Una part d'aquesta factura correspon al mes de novembre i desembre del 2019, que puja a 822 euros, i una altra que també correspon a setembre, octubre, novembre i desembre del 2019, d'un curs que des de que duguem tots els temes de els projectes europeus, la gestora cultural nostra està fent alguns cursos d'anglès en l'acadèmia TEC, i esta factura també vingué fa 4 dies a mitjan de juny per valor de 383 euros. Per tant, este expedient de estat judicial de crèdit té un import total de 6.991 euros en aquestes tres factures que acabo de comentar. Paraules? Fernando? Perdó, Laura? Sí? A veure, m'ha posat en este punt de l'ordre del dia, anem a abstindre's, però bueno, els gastos estan, ens sembla segur part de dir-les, és que els reconeixements d'estats socials de crèdit són gastos que estan fets i que s'han de pagar, que els proveedors al final no tenen ninguna... tenen que cobrar la feina que hagin fet, però s'anem a abstindre perquè, bueno, tenim les... No, simplement perquè, bueno, el tema del curs d'anglès de la gestora cultural
no és que no mos parega bé, però pense que al final hauria de donar-se l'opció perquè la gestora cultural, perquè du projectes de l'estranger, tenim estrangers en el terme que vindran a l'Ajuntament i els administratius posar el millor també, entonces, no sé de quina manera s'hauria d'argumentar un poc donar-li l'opció a tots o que cada un se individualment per a la seva ferramenta de treball tinguera que fer el que tinguera que fer. I lo del tema de la factura que passa en este reconeixement d'estat social de crèdit, hem demanat la memòria que ja, bueno, no sé si tinc un correu de l'Ajuntament, però no sé si tinc la memòria de l'any passat, i jo pense que és un servici que, bueno, per la nostra part anem a fer una valoració de si entenem que és productiu o no és productiu. Entonces, en este punt nosaltres anem a tindre. Molt bé, alguna paraula? Passem a votació, Fernando. Abstenció. Vicent. A favor. Anna. A favor. Laura. Abstenció. Josep. A favor. Molt bé, moltes gràcies. Passarem ja al punt número 8, aprovació de l'inici de l'expedient administratiu de deslinde a instància del senyor Juste entre la parcel·la municipal i parcel·les de la seva propietat. Bé, com estiguem comentant ja a la comissió, tenim així un expedient de deslinde que s'ha presentat per part de Juan Juste Cruz, i el que ocorreix així és que n'hi ha un error en el catastre i n'hi ha uns enclavats, unes parcel·les, la parcel·la 314 i 335 del polígono 6, estan enclavades dins d'una propietat municipal, i el que se pretén, que realment el que s'ha d'arreglar és això, perquè físicament no estan ahí, estan en un altre lloc, també lindant en la parcel·la de l'Ajuntament. Per tant, per això hi ha que fer un reajust en les lindes i hi haurà que dur... ara aquest expedient comença a caminar ara, perquè aquest expedient, així el que iniciem és l'expedient de deslinde de béns entre les finques descrites. Llavors això tindrà una publicació, tindrà unes possibilitats d'alegar, etcètera. ¿Vale? Llavors avui iniciem aquest expedient. No és un expedient habitual, no és un expedient massa habitual, però sí que en algun moment ha ocorregut, sí que en algun moment ha ocorregut aquestes coses, i venen a donar-se compte pues, quan potser n'hi ha que hi ha que fer una activitat en aquestes parcel·les, on són parcel·les potser molt antigues que els familiars les han tingut mitja oblidades, o no dic que siga aquest el cas, no dic que siga aquest el cas, però és un expedient que al final el que fa és resoldre i dur a la realitat algo que en els papers no està bé. ¿Vale? Paraules? Fernando? A favor. Vicent? A favor. Anna? A favor. Laura? A favor. Josep? A favor. Molt bé, passaríem al punt 9, aprovació del canvi festiu local per al comerç. Tenim una sol·licitud que se presenta el dia 27 de maig per l'Associació de Supermercats de la Comunitat Valenciana, en la que ens demanen canviar el dia 7 de desembre, que nosaltres ficarem que és festa local en el calendari laboral, perquè Sant Roc enguany cau diumenge, d'això se'n recordareu, encara que fa ja quasi un any d'això, per el dia 13, que és diumenge, 13 de desembre. Llavors, el 6, el 7 i el 8 seria pont, ¿vale? Però aquesta associació ens demana canviar el dia 7 perquè se puga obrir, i el dia 13, en teoria diumenge, pues, hi seria tancaran. ¿Vale? Entonces canvien el dia 13 per el dia 7. Això és l'acord. Això també té tot un expedient de publicacions per a que se puguin alegar. Se té que comunicar a diferents associacions de comerciants per si algú vol alegar i tal. Tot això ja s'ha tramitat. No ha hagut ninguna alegació. I ara el ple no té que aprovar això. Paraules? Fernando? A favor. Vicent? A favor. Anna? A favor. Laura? A favor. Josep? A favor. Molt bé. Passem a l'expedient número 10, rectificació de la plantilla pressupostària de l'exercici 2020, que, com digui també el dijous, està lligat en el 2011, que és la rectificació també de la relació de llocs de treball. En el pressupost
del 2020 vàrem aprovar la plantilla, en la que lo que intentarem en la qüestió de la plantilla va ser és regularitzar una sèrie de llocs de treball que ja estan fent-se i ja estan consignats en el capítol 1. No estem parlant d'ampliar la plantilla, sobretot en els laborals, i ampliar i crear una plaça d'agent de la policia local i una d'oficial. Això, com la majoria d'acords que tenen que veure en aquest tipus de relacions laborals o acords econòmics s'envien a la delegació del govern, la delegació del govern ens va tombar aquesta plantilla. Ens va dir que teníem que rectificar i teníem que reprendre un altre acord perquè no, d'alguna manera no mos aproven que la plantilla de l'Ajuntament, en un exercici, encara que els llocs estan fent-se, estan ocupats ja per persones i el capítol 1 no augmenta, el crear els 5 o 6 llocs de treball de colp en un exercici, la delegació del govern no diu que no és legal, argumenta evidentment, ho argumenta legalment, evidentment, i al final pues tenim que modificar això. Vàrem tindre, a raïl d'esta notificació que ens envia la delegació del govern, se varen ficar en contacte amb la delegació telefònicament i tal, i bueno, pues vàrem acordar una reunió a la que vàrem assistir la interventora, el secretari, el cap de policia i jo, i en aquesta reunió d'alguna manera pues vàrem acordar un poc com tenien que dur endavant lo que té que ser esta adaptació a la realitat dels jocs que ja tenim, que s'estan i que estan treballant ja en eixos jocs, ¿vale? Estan ocupant eixe lloc i tenen eixa responsabilitat, però en la plantilla no està. Entonces, lo que vàrem acordar va ser deixar per a aquest exercici la plaça de agent de policia i la d'oficial, i per a l'exercici 2021 i 2022, en aquests dos exercicis, regularitzar les 4 o 5 places que volem regularitzar del personal laboral. Això és bàsicament tant el punt 10 com el punt 11 que van lligar aquests dos. Paraules. Laura? Sí, a veure, sí, nosaltres això ho vam també manifestar quan vam fer la comissió de personal, que ens pareixia que era, aunque és cert que s'estan realitzant les activitats i els sueldos s'estan pagant, però al final creant tres places el que fem és consolidant i se gasto aconseguirem fixar per a l'Ajuntament. I sí que com a proposta, aunque s'ha fet ja la reunió, cara al pròxim any, cara a la pròxima pressupost i plantilla de personal, que se faci, si pot ser, prèviament la consulta a la delegació de govern per veure si que no mos torni a passar lo mateix, estem acabant l'any, i perquè, bueno, suposo que tampoc les hem tret perquè tampoc podíem cobrir-les mentre no tinguem la contestació de delegació de govern, però un poc per avançar-se i no s'hi hagués que rectificar. Molt bé. Alguna paraula més? Fernando? A favor. Vicent? A favor. Anna? Abstenció. Laura? A favor. Josep? A favor. Gràcies. Perdó, anem a passar l'11. Anem a passar l'11. Tornem a votar. Com va tot lligat, perdoneu, eh? Gràcies, Toni. A favor. L'11, a favor. Vicent? Anna? Abstenció. A favor. Josep? A favor. Passem ja al punt número 12. Inici de l'expedient d'expropiació forçosa del depòsit servici d'aigua potable ubicat en la finca de Montserrat número 17.704 en el carrer del Clavell, en la referència catastral corresponent, propietat de la Societat Civil de Reganys La Dolorosa. Bé, fiquem en antecedents un poc el motiu d'esta expropiació. Este expedient s'inicia avui a raïl de
la concessió per part del Consell de declaració d'utilitat pública i l'autorització a l'Ajuntament de Montserrat en règim de monopoli de la gestió de l'aigua potable de tot el terme municipal. A partir d'ahí n'hi ha un altre expedient en marxa que ve donat per els acords que ha tingut que prendre la Mancomunitat, perquè s'ha resolt ja el contracte en alta que tenim en la Mancomunitat en Hidracua per donar el servei d'aigua en alta als tres pobles, que ara passarà a partir del dia 31 o el dia 1 d'abril del 2021 a fer-se càrrec l'entitat metropolitana de serveis hidràulics. I en aquest acord d'avui és un acord en el que, per a poder prestar el servei en alta de la EMSI, ens sol·licita, ens demana a l'Ajuntament de Montserrat, entre altres coses, també a la Mancomunitat, altres sessions, que li cedim aquest depòsit que en aquests moments fa falta per la distribució de l'aigua en alta per a que la EMSI pugui continuar utilitzant-lo conforme s'està utilitzant fins ara per part de la gestió actual de l'aigua en alta. Això significa que l'Ajuntament de Montserrat enceta un procediment administratiu d'expropiació forçosa en l'acord que avui se té que prendre per a poder comunicar-li a la EMSI que ja hem encetat el procés, igual que s'han pres els acords en la Mancomunitat, com he dit, de finalització ja del contracte, resolució del contracte en Hidracua del servei d'aigua potable en alta, primer acord. Segon acord, cessió per part de la Mancomunitat de la tuberia de fundició de Montroi a les crestes de Montserrat, i mos obliga a nosaltres, la EMSI, igual que obliga a la Mancomunitat, a que encetem aquest procés d'expropiació per a que el sistema actual del servei d'aigua en alta continuï fins que la EMSI no tinga totes les inversions que té que fer, entre elles un depòsit de més de 4 o 5 milions de metres cúbics en una zona alta de la part de Montserrat, de la part de Monterrosado, i la zona del camí a l'alt i per aquesta zona, que és la zona més alta, que ja ve la tuberia per ahir, evidentment, perquè ve per ahir la tuberia de Picassent, se'l cedirem fins que la EMSI no tinga feta aquesta inversió, entre altres inversions que també tindrà que fer. Per tant, encetem avui aquest procés d'expropiació en l'aprovació plenària, i a partir d'ahí notificacions, exposicions al públic, etcètera, etcètera. Està valorat ja i està tasat per part d'una empresa que nosaltres tenim que aportar en el seu moment, tenim que aportar una tasació, i a partir d'ahí, pues, en aquest cas, la Societat de Regants de la Dolorosa pues, ja presentarà la seva proposta, presentarà el que tinga que presentar, i començarem ja el tràmit de l'expropiació. L'expropiació comença avui perquè aquest és el primer punt per a que s'enceti l'expedient, però és un expedient que durarà 3, 4, 5 mesos fins que tot això pugui anar a bon terme. I al final, si no hi ha ningú acord entre les parts, pues, el jurat provincial d'expropiacions ja farà les seues valoracions i dirà el que tinga que dir. Aquesta expropiació la té que pagar l'Ajuntament, però se reembolsarà, la EMSI li reembolsarà l'import final al que s'arribi, tant si és un acord amistós com si és un acord del jurat provincial. I com he dit, pues, el cedirem fins que la EMSI no tinga les seues inversions, en aquest cas el depòsit que necessita proper d'on està este. Estem parlant del depòsit rectangular que n'hi ha en la zona de l'Alt, en el camí que va de Monterrosado a l'Alt. La gent que conega la zona sabrà on està. I l'expedient sona dur, no? Encetar un expedient d'expropiació forçosa, però és que no n'hi ha altra opció. No n'hi ha altra opció si volem caminar en la direcció que tenim que anar. En poquetes setmanes, en 2-3 mesos com a molt, encetarem un altre expedient d'expropiació en el que ja anirem a relacionar tots els béns que tenim que expropiar per a poder continuar en l'expedient de concessió administrativa del servei d'aigua potable per gestió indirecta, que és l'autorització que ens dona la Conselleria, i poder subministrar correctament
a tot el terme de Montserrat l'àguia potable, que és la nostra obligació i és el nostre deure. Paraules? Passem a votació. Fernando? A favor. Vicent? Anna? A favor. Laura? A favor. Josep? A favor. Moltes gràcies. Passarem ja a l'activitat de control, el punt número 13, que passarem ja a donar compte de les diferents accions. Jo vaig a llegir tres o quatre cosetes i passaré la paraula ja als meus companys, ¿vale? Del total de 29 analítiques per controlar la Covid que s'han fet fins al dia 25 de juliol, en els 4 punts de recollida de les nostres depuradores, el resultat ha estat negatiu en les 29 analítiques. Ens ha confirmat l'empresa Cemex que este mes d'agost començaran els treballs de desmuntatge de les instal·lacions existents en la Pedrera dels Castellars i que ja estan treballant en el projecte de restauració per a poder presentar les primeres propostes abans de finals de l'any. Des del dia 19 al 29 de juliol s'han denunciat 21 persones per no dur la mascareta i 29 per no complir l'ordenança de tinença d'animals pel que fa a la recollida d'excrements i rentar en aigua l'orina dels gossos en la via pública. Tenim en informació pública fins al 31 d'agost el Pla Local de Prevenció d'Incendis Forestals, l'anomenat PLPIF. El resum de les persones bonificades pel Consorci Ribera Valldigna per fer un bon ús del nostre ecoparc dipositant tot tipus de deixalles i restes de poda és el següent: 290 persones bonificades en el primer tram, de bonificació, que són 12,66 euros per un total de 3.671,40. 767 persones bonificades en el segon tram, 6,33 euros per un total de 4.855,11. 156 persones bonificades en el tercer tram, 3,57 euros, un total de 556,99. Total de l'import de les bonificacions, de 1.213 unitats tributàries, total de 1.200 persones, de les 7.309 que són els rebuts que s'exigeixen per part del Consorci al poble de Montserrat, el valor de les bonificacions ha sigut de 9.083,50, d'un total de 554.236,67, que és el padró que el Consorci li dona a la Diputació per a cobrar la tassa de 75,83 euros per cada unitat fiscal que enguany pagarem a la Dipu en nom del Consorci. Aquestes bonificacions s'aplicaran en el rebut del 2021. Continuen els treballs de l'empresa AIMET en el Pla Local de Residus. Ens ha demanat més informació que estem recopilant per enviar-se-la en breu. I en setembre farem ja la primera comissió plenària de treball per anar coneixent de primera mà els primers resultats d'aquest pla. En setembre ja tindrem números i tindrem ja algunes propostes o almenys el primer cop de vista que puga donar l'empresa i que ens puga donar ja, deixar caure damunt de la taula alguna iniciativa, números, propostes de recorreguts o d'alternatives. ¿Vale? A les ajudes de la promoció del comerç que finalitzaren el passat 24 de juliol s'han presentat 51 sol·licituds. En breu començarem a preparar les baremacions i continuarem amb l'expedient. Convocarem la Comissió Paritària de Personal per al dia 4 de setembre per continuar amb els treballs de la relació de llocs de treball de l'Ajuntament. Està en exposició al públic per part de la Conselleria de Política Territorial, Obres Públiques i Mobilitat el projecte de transport regular de viatgers CV109 que comprèn el Marquesat, Llombai, Catadau i Alfar, a la Vall dels Alcalans, Montroi, Real i Montserrat, més Dosaigües i Millars.
Pel que respecta a Montserrat, tindrem de dilluns a divendres 12 viatges d'anada i tornada a València, passant per la parada del metro de l'Avinguda de Torrent, i 5 viatges d'anada i tornada els dissabtes i diumenges. L'augment respecte a la situació actual és de 5 viatges més una vegada finalitzat, 5 viatges més els dies laborables i un viatge més els caps de setmana. Canvien també alguns horaris. Els horaris no els he relacionat perquè estan en l'exposició. Està previst que una vegada finalitzi l'exposició al públic d'aquest projecte, continuï l'expedient de licitació de les concessions administratives a les empreses interessades en gestionar aquest servei, que en breu es resoldrà en el primer semestre de l'any vinent. El passat 24 de juliol tingué lloc el Consell Escolar de l'Institut i el 27 de juliol el Consell Escolar Municipal, on es va donar compte de l'inici del curs complint el pla de contingència corresponent i la normativa dictada per la Conselleria d'Educació per a l'inici de curs, sempre adaptant-se a la nova normalitat. El Consell Escolar Municipal, la directora de l'Escola Infantil, donà compte de la normativa a aplicar per a l'inici de curs amb les modificacions i adaptacions necessàries per a garantir el control sanitari de les xiquetes i xiquets i del nostre personal docent i laboral del centre. També donarem compte de les obres de l'ampliació de l'institut, obres que van recuperant el temps perdut per la causa de la Covid. I tinc que dir també que està en informació al públic informació relativa al tràmit de consulta pública prèvia del projecte del decret del Consell perquè se disposa la incorporació dels municipis de Canet d'en Berenguer, Nàquera, Serra, Xest, Xiva, Bunyol, Turís, Godelleta, Montserrat, Sueca i Domenyo a l'àrea de transport metropolità de València. Els objectius d'esta informació i esta proposta, la norma pretén incluir els pobles que acaba de nomenar, entre ells Montserrat, en l'àmbit de l'àrea metropolitana de València definit normativament. I d'esta forma s'extendrà l'aplicació de la política tarifària de l'Autoritat de Transport Metropolitana de València als desplaçaments des de o hasta els esmentats municipis per transport públic regular de viatgers en connexió amb altres municipis de l'àrea. Així mateix, els municipis afectats participaran de les restants polítiques públiques de l'Autoritat de Transport Metropolitana de l'àrea de València. Això també està en informació pública. Això fa ja anys que varen tindre diverses reunions i pensem també que és un bon començament perquè d'ací 6 mesos, d'ací 10 mesos, d'ací 11 mesos, tot això s'haurà resolt i estarem incorporats dins del que s'anomena l'àrea metropolitana de transport i a partir d'ahir pues, entrarem en els beneficis de combinació de bitllets, de poder passar del metro al bus, en el mateix bitllet, etcètera, etcètera. I en principi jo passo la paraula ja als meus companys, Josep. Molt bé, hola, bona nit a totes i a tots. Respecte a la regidoria d'obres i serveis, s'han continuat realitzant els treballs de desbrossament, adequació de camins i aportacions asfàltiques. Donat que gran part d'aquest treball s'ha realitzat en urbanitzacions disseminats i distints punts del terme, el regidor d'Urbanitzacions i Infraestructures donarà després relació detallada dels mateixos. Donar compte també de la celebració de la sessió ordinària del Consell Escolar a la que va assistir este regidor en nom de l'Ajuntament de Montserrat, celebrada el passat dia dimarts 25 de juliol, en el que se van informar, entre altres temes, del pla de contingència establert per al centre de cara a l'obertura de l'escola per al nou curs 2021, amb totes les garanties i mesures de seguretat necessàries. Respecte a la regidoria de Sanitat, estan realitzant-se les primeres accions corresponents a una acció del pressupost del 2020 referent al pla de drogodependències i conductes addictives. En aquests moments tenim publicada una enquesta oberta a tota la població per a que col·labore en aquest pla en Facebook de l'Ajuntament. També s'han realitzat les primeres entrevistes a distintes persones relacionades en els distints sectors que porta aquesta problemàtica i enquestes a la població a peu de carrer. Informar que es van adquirir 3.000 mascaretes per als treballadors de l'Ajuntament en previsió de possibles rebrots
i atendre les necessitats del mateix SOS. Seran per a la policia local, serveis socials, brigada d'obres i serveis, neteja i el personal administratiu. S'han realitzat tractaments de reforç per a les banderoles i de ratització en la plaça de l'Església, carrer Germanies, carrer Major, Jacinto Benavente, Metge Peiró i en la muntanya. També hi ha revisions i tractament amb esquers i trampes adhesives, en edifici de l'Ajuntament, magatzem municipal, magatzem de la plaça de la Constitució, arxiu municipal, biblioteca, Casa de la Cultura, el CEIP Evaristo Pratallut, l'Escola d'Adults, Llar del Jubilat, jutjats, policia local, poliesportiu, serveis socials i l'escola infantil. Respecte a la regidoria d'esports, donar compte que s'han reprès els entrenaments dels veterans del Club de Futbol Montserrat a les instal·lacions del Camp Municipal de Futbol, amb tots els protocols de seguretat necessaris, sense cap incidència al respecte. S'han obert per al seu ús públic les pistes esportives de l'antic col·legi Evaristo Calatallut, instal·lant unes porteries de futbol i xarxes noves a les mateixes i a les canastes allí existents. Així mateix, el Club de Pilota Montserrat continua els seus entrenaments i competicions al carrer municipal de Pilota, aplicant, i felicitar-los des d'ací, de manera escrupulosa els protocols de seguretat establerts. S'ha instal·lat la lona nova als efectes de mirar la visió dels esportistes en les partides i també estan a disposició del públic uns coixinets per a les graderies, que formen part d'una acció conjunta organitzada per la Regidoria d'Esport i l'Agència de Promoció del València d'aquest Ajuntament. Agrair a Carme la seva col·laboració en aquest aspecte. En aquests coixinets es recuperen paraules tradicionals del nostre esport i que apareixen als coixinets. Aprofitar l'ocasió per a felicitar els equips infantil, femení, juvenil, l'amateur de primera categoria, per aconseguir la seva classificació per a les finals de galotxa del trofeu del Corte Inglés que es disputaran a Meliana. Informar que, malauradament, l'equip infantil ha perdut avui la final contra Massabagrell, però reiterem l'enhorabona pel seu esforç. Així també, com a Marc, pilotari professional de la nostra localitat, que en l'equip de Montserrat, format per ell, junt a Jesús i Álvaro, ha aconseguit aplegar fins a les semifinals de la Lliga Bànquia d'Escala i Corda 2020, en representació de l'equip patrocinat per l'Ajuntament de Montserrat. Moltes gràcies. Molt bé. Eva? Vale. Hola, bona vesprà. Te sentiu, no? Vale. Perfecte. Pues, jo vaig a començar amb comptes de la regidoria de Medi Ambient. En este cas, per part de l'empresa de Ribamontes, que és la que s'encarrega de la gestió dels animals domèstics perduts i abandonats. Val? Comentar que en este mes pues, han hagut diversos serveis en qüestió de cànids i un parell de serveis en dos colònies felines. Val? Sí que recorde que l'associació que s'encarrega del manteniment i control de les colònies és Callejeando Contigo, participant Ribamontes en aquells casos que requereixen una especial atenció. Val? I aprofite per a comentar que ja estan disponibles els carnets d'alimentadors i alimentadores que es faran entrega en breu, junta un document explicatiu sobre colònies, el manteniment i el seu control i un informe de responsabilitat que es deurà firmar en el moment de l'entrega del carnet. Degut a la situació actual de pandèmia, sí que he decidit no fer la xerrada donada pel veterinari que s'encarrega de les atencions sanitàries, d'ahir que me recolze en este document i en el moment siga possible pues ja durem a terme esta xerrada que comente. En quant a la campanya de convivència ciutadana amb animals domèstics, que per part de l'alcaldia ja s'han oferit les dades corresponents a les sancions, jo sí que voldria recordar les ordenances que amparen la responsabilitat per part de la ciutadania i per les quals les accions punitives justifiquen esta citada activitat. No? I són dos. Està la de Codi de Bon Govern, on en l'article 8N comenta que queda prohibit deixar que els animals de companyia realitzen les seues necessitats fisiològiques en la via o espais públics. I la ordenança de tinença d'animals domèstics comenta en l'article 4.3 els propietaris i posseïdors dels animals en el cas urbà, urbanitzacions i zones del municipi classificades pel Pla General de Sòl Urbà d'Ús Residencial
hauran d'adoptar les mesures que estimen més adequades per impedir que s'embruten les vies públiques i els espais públics. Més o menys el mateix, no? Però tenim també en l'article 5 bis que comenta que la tinença i conducció d'animals en espais públics queda prohibit que els animals de companyia depositen els seus excrements sòlids i líquids en llocs públics fora de les zones especificades destinades per a això. En cas que algun animal defeque fora d'aquestes zones, la persona que conduïsca està obligada a retirar les restes de bosses tancades dins de papereres o contenidors, i en el cas dels sorins s'haurà de netejar la zona abocant aigua amb vinagre o un líquid similar. A aquest efecte, els conductors d'animals per la via pública hauran de disposar en tot moment de materials i utillatges necessaris, com són les bosses i el recipient líquid on se neteja l'orina. Seran responsables d'observar les disposicions d'aquest article i sancionades pel seu incompliment les persones que conduïsquen l'animal per la via pública, independentment que siguin propietàries de l'animal o el posseïdor de qualsevol altre títol. Em comento perquè vull recalcar la responsabilitat que tenim tots els propietaris dels animals domèstics en aquesta situació. Val? Les infraccions corresponents a cada un d'aquests incompliments, evidentment, figuren en les ordenances citades. I per acabar, en quant a l'empresa Loquímica, que és la responsable del control i revisió dels mosquits, en aquest cas, la revisió s'ha fet en juliol, la delta de juliol, ha sigut ahir, el dia 29. L'informe no està penjat encara, però sí que us puc adelantar que des del mes de juny, per part del Consorci, hi ha informe de tractar tots els cimbornals que es troben amb aigua. Hagin donat positiu o no hagin donat positiu en presència de larves. I sí que dic que també els que han donat positius tenen que veure amb mosquit comú. Des d'abril fins ara, els que estan donant positiu se refereix a mosquit comú. I en quant a la mosca negra, el tractament que es fa en els llits de rius en aquest moment sí que s'ha fet als llits de rius secundaris, que corresponen al Magre, al Sellent, a l'Albaida, al riu Verd i al riu Barxeta. I de moment això és tot. Moltes gràcies. Molt bé. Juan Carlos. Bona nit a tots i a totes, companys. I, bueno, des de la regidoria de Noves Tecnologies i Comunicació, donar frontera en primer lloc del lliurament d'una tablet a cada regidor com una eina de treball per poder treballar en els documents oficials i no tindre que utilitzar els nostres ordenadors particulars a tal efecte, i també per a fer un menor ús del paper. També comunicar-vos que està en funcionament la plataforma per a fer els pagaments telemàticament en la nostra web. Un altre punt és en les pistes que ha comentat Josep i Alfredo García. Hem instal·lat un interruptor per poder encendre l'enllumenat de les pistes i apagar-les. Aquest interruptor està al costat de la porta de Ausesmart. En cas de no apagar-les, es desconnectarà automàticament a les 21:30 per a no molestar els veïns. I després, en quant a la regidoria de festes, pues estem a l'espera de rebre les gravacions de la banda, de la nostra banda, per a poder emitir-les per a la televisió local, i també una gravació del grup del Ball dels Alcalans. Informarem a tota la població quan es vagin a emetre, perquè tots sabem sabedors de l'horari d'aquest event. I això és tot. Gràcies. Molt bé. Vicent? Hola. Bona nit a tots. El que és en relació a la regidoria, a la regidoria d'organitzacions, colònies i disseminats, us passa a donar compte de les accions que s'han fet. El primer és l'acondicionament dels següents camins: camí del Cotar, el camí Trajilla, camí de les Blasques, camí Baixauli, camí de Saldes de Calabarra, camí Pavia, la zona verda del Pantà. Això són el que són els camins. S'han de posar també el que són el camí del Martull, camí de les Valletes, darrere de la Serra, Canyada Primal,
tres, o de Capritxosa, el camí vell de Montroi, Costera Bonica i camí de Calabarra. El que fa referència a l'asfalt, per part de l'asfàltica, s'ha portat les següents carrers. La muntanya, el camí cent de la Font de la Panolla, en la Sorolxa, la Cova, i per últim ja hem reparat distints contenedors averiats en distintes colònies i s'ha ficat un altre contenedor que feia falta en la colònia de la Vista. Això és per part de lo que és l'obra, ni colònia ni disseminats. Gràcies. Molt bé. Susana. Vale, buenas tardes. Desde l'àrea de servicios sociales hemos puesto en funcionamiento el programa de becas del comedor para cubrir las necesidades alimentarias de menores entre 3 y 16 años cuyas familias se encuentran en intervención por distintos motivos. Este programa ha llegado a 16 familias donde se encuentran 30 niños participantes durante este mes de julio y lo que viene el mes de agosto. La cantidad de la ayuda es de 80 euros al mes por niño y se asignan en vales y tarjetas de compra para alimentos. Por otro lado, se ha resuelto otra tanda desde que se empezó lo que es la ayudas de emergencia para el pago de alimentos y gastos básicos de vivienda, afectando ahora a la tanda a 18 familias más. Y por otro lado, se ha gestionado una ayuda según sus bases para emergencia habitacional, para que una unidad familiar pueda acceder a una vivienda de alquiler. Y seguimos con todos los protocolos establecidos por Sanidad y dando cita previa, como hasta el momento. Vale, muchas gracias. Buenas noches. Muy bien, muchas gracias, compañeras y compañeros. Continuem. Continuem en el punt número 14, donant compte de les resolucions de l'alcaldia i l'acte de la Junta de Govern del mes de juny, que les haureu rebut, les teniu compartides, etc. etc. Passarem al punt 15, donar compte de l'aprovació de la certificació número 9 del contracte d'obres adequació / ampliació del centre públic IES Alcalans de Montserrat dintre del programa Edificant. Esta certificació apuja 195.242 en 14 euros. I és la certificació que té data del 9 de juliol. Passem al punt número 16, donar compte de l'informe de tesoreria de gestió del conveni de col·laboració entre l'Ajuntament de Montserrat i la Diputació de València en matèria tributària. En el mes d'abril se li ha enviat càrrecs a la Diputació del 2019 per valor de 4.350 en 48. Després, estos són de recàrrec per extemporaneïtat i un increment de valors dels terrenys. Després tenim, s'han enviat també càrrecs per IBI del 2019 per valor de 293.968 en 30 euros. Per els jocs del mercat per 1.056 en 57, per els jocs del mercat dels diumenges 12.852 en 26 i de l'escola infantil 1.739 en 50. Per tant, en el mes d'abril s'han enviat un total de 309.663 euros per a que la Diputació mos gestione el cobro per via executiva. En el mes de maig no s'han efectuat càrrecs, en el mes de juny tampoc. Tenim un total acumulat des del 2017, des de setembre del 2017, que signarem el conveni, el començarem a treballar en la Diputació en aquests expedients, per valor de 2.957.834 en 54. I les liquidacions mensuals practicades són les següents. En el mes d'abril del 2020 s'han cobrat 20.869 en 53. Ens han descomptat els 3.880 euros de la gestió i ens han ingressat 17.988 en 55. En el mes de maig s'han cobrat 3.965 en 48, han descomptat
la cobrança i unes baixes per anul·lacions practicades i ens han ingressat 3.245 en 60. I en el mes de juny s'han cobrat 9.476 en 0,4 i s'han cobrat 2.568 euros de cobrança, per tant el líquid percebut és de 17.881 en 10. El total acumulat des de la signatura des de setembre de 2017, el total cobrat és de 1.477.901 en 43. Així li tenim que descomptar ara el preu de la gestió de cobrança, que són 254.915 en 30, més baixes per anul·lacions practicades de tot el període de 96.958 en 13. Total, el líquid percibit per l'Ajuntament des d'aquest període és de 1.217.249 en 22 euros. Passem ja al punt 17. Ja ho he comentat abans, però crec que és de la suficient rellevància com per donar compte i que quede constància, que és donar compte de la resolució del 9 de juliol del 2020 de la Conselleria de Política Territorial, Obres Públiques i Mobilitat, per la qual s'aprova l'actualització del projecte de Servei Públic de Transport CVS9 de Montserrat a València, és el que he comentat abans. Vale? I passaríem ja a l'últim punt de l'ordre del dia, que són precs i preguntes. Fernando? Sí. Son varias preguntas. Una de ellas es sobre el Ecopark. Esta semana he pasado y, igual que antes, ponías en la barrera tu DNI. Ahora está abierta y puedes ir, dejar lo que quieras. No te cogen ni nombre ni nada. ¿Algún problema habrá habido de no conexiones sé, a internet? Pero lo normal es que si vas a dejar de conexiones a internet o algo. Yo fui, sí, yo fui el sábado pasado. Sí, pero lo normal es que si vas a dejar algo, que te coja tu nombre o algo. No lo sé. No, no, estaba abierta, había un chico joven, un chaval. Sí, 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 que no estaban tomando nota. No, nada, nada. Algo, sí, algo habrá pasado. Más gente que pasaba tampoco. Lo preguntaremos. O no funcionaba o algo. Después, José, ¿estuviste en la reunión del luchador, bueno, en el instituto y en el cole? ¿Fuiste tú? Vale, ¿hablasteis? ¿Hablasteis algo del luchador o algo? Sí, sí. Solamente tenían, creo recordar, 650 solicitudes, ¿vale? Y tenían unas 500 plazas. El sistema que iban a utilizar, según me comentaron allí, es consellería, en el que alguna primero se prima las personas que tienen dietas, el comedor, gente que tiene déficit, después están los padres que trabajan, los padres, o sea que hay un sistema establecido, sí, de la consellería. Lo que pasa es que la baremación de esas becas, que es lo primero, todavía no se ha realizado. Están expensas de que la consellería haga esa baremación, mire las solicitudes que hay, y a ver a partir de ahí la gente que puede entrar. Vale, en el caso de que no entre, ¿habría la posibilidad de que el chiquillo se lleve un tupper, un bocadillo y ahí se pueda calentar la comida? ¿Lo habéis estudiado? Todo eso tenemos que contar con la consellería y con el colegio. En principio esa posibilidad se comentó, pero no se le vio viabilidad por una falta de monitoras. Monitoras del colegio de Montserrat, según informaron, tiene 9 monitoras, que es el máximo que puede tener, arreglo a los alumnos que tiene, y no tienen concedido más. Entonces, el problema es el control sobre esos niños. Esa posibilidad es complicada. A día de hoy, también te digo que tiene esa competencia, es consejería, el cole, el ayuntamiento también. Es que pero, bueno, se van a quedar muchos chiquillos y los padres trabajan. Habrá que ver qué hacemos con ellos, cómo les damos de comer. Es consciente el colegio, es consciente la inspección, es consciente la consejería, y a ver ahí qué solución determina. Y después, no sé quién lleva el asunto de ayuda a asociaciones, que ya se habló en el último, hace un par de plenos, tanto asociaciones como entidades, a la falla, al musical, si las ayudas ya están contempladas y se sabe. Sí, están en el presupuesto y las tenemos que sacar. Lo que pasa que no sé este año cómo las van a poder justificar. Lo van a tener un poco mal. Van a tener un poco mal. Pero estas están pendientes. Y si no me equivoco, la del transporte tampoco ha salido. Las ayudas al transporte
de estudiantes. Ellas también están pendientes. Vale, de acuerdo, ya está todo. Ana. Sí, nosaltres volíem preguntar si l'Ajuntament compta en un pla de formació per als empleats públics. Respecte al conveni amb Global Òmnium, volíem també saber el resultat. Formació, per a formació què? Sí, un pla de formació per als empleats públics. Sobre? General. Sí, és en relació, també havíem vist, de les factures, que revisant factures, que alguns empleats sí que reben formació, saber si n'hi ha un pla de formació que marca unes directrius, si és a iniciativa del treballador o des de el regidor, el càrrec polític, diu, marca les directrius, saber això. Després, respecte al conveni amb Global Òmnium, saber el cost, perquè se dona comptes, però no ens queda clar quin cost té. I en relació amb l'experiència de compostatge, que s'hem reunit amb l'equip de govern fa 2 setmanes, si no recordo mal, perquè va ser la meva companya Pura i Rodrigo, un membre del col·lectiu, volíem saber el volum de podats, unes dades específiques sobre el volum de podats generada, la quantitat que s'envia a Ecovisa, el cost d'enviar-la i si en tot cas retorna compostatge d'Ecovisa, que això ho desconeguem. I de moment ja està. Molt bé. Laura? Sí, bueno, jo li vaig a passar primer la paraula a Gemma i a Javi, després. Vale. Se sent? Sí, no? Vale, en primer lloc, volia traslladar diferents queixes que hem rebut per part dels veïns que, segons es diuen, han informat a través de l'APP del poble però no han aconseguit el que demanaven. Primer, voldríem saber des d'on se gestiona l'APP, en quin pla normalment se responen les sol·licituds, ja que és una ferramenta que pot estar molt bé per donar agilitat a les reclamacions dels veïns, que són els que millor es poden informar de les coses que puguen passar pues, en els diferents parts del poble, però perquè siga útil doncs pense que hem de ser àgils en la contestació i en l'actuació per part de l'Ajuntament. En aquest cas es tracta d'un solar que hi ha paret en paret en la cooperativa que segons tinc entès és propietat de l'Ajuntament i que està anys sense netejar a fondo. Les brosses són prou altes i és un niu de porqueria, panals d'abelles, etc. Em consta que la policia local ha fet alguna actuació recent en algun panal d'abelles en aquesta zona. Per tant, ens agradaria que es revisara, sobretot per al nou inici de curs, perquè si no passa res es començarà el curs i tindrà prou de pas, i en el cas de no ser un solar de l'Ajuntament, que és el dubte que tinc, que se netejarà i se passarà a càrrec al propietari. Vale, al mateix temps, els veïns de la mateixa zona del poble ens informen de que el contenedor d'orgànica que antes estava en el carrer Doctor Marañón davant d'una casa tapiada i no molestava ningú, degut a les obres d'acondicionament del carrer es va traslladar davant del solar que he mencionat abans, fent incòmode el veïnat. Voldríem saber si se podia traslladar al seu lloc inicial. Ens consta que també han fet la reclamació pertinent i que ni s'ha actuat ni se'ls ha donat contestació. Per tant, en el cas de que per algun motiu no se puga tornar al puesto, que se doni l'explicació pertinent a la persona que ha fet la sol·licitud. Per altre costat, també volia preguntar si les terrasses dels negocis d'hostaleria que tenim a l'avinguda van a poder doblar el seu espai com tots els anys s'ha fet, ja que pensem que seria una bona manera de recolzar-los degut a l'any tan complicat que estem vivint i a més tindríem espai per a poder guardar millor les distàncies de seguretat d'aquesta nova normalitat, ja que encara que la normativa indique 2 metres de taula a taula, tots sabem, o els que s'heu sentat en les terrasses, que és prou insuficient. Una terrassa plena de gent en aquesta distància estem com uns damunt d'altres. Per tant, pense que s'hi hauria de donar més espai perquè en lloc d'haver a lo millor pues, 2 metres de taula a taula, n'hi ha que en 2 metres de caire a caire, que és la distància interpersonal que en realitat marca la normativa. ¿Vale? I per últim, volguerem saber si la part de baix del Parc de l'Eralta, que suposadament sempre està tancada, qui disposa d'eixes claus i en quins moments s'obri. Per 2 coses. Una és la falta de neteja, ja que està a pena de deixalles que possiblement les tenen els mateixos usuaris del parc, que en vez d'alçar-se a tirar-ho a la papelera, pues ho tiren per la valla.
Vale? I l'altra és perquè em vaig trobar jo mateixa, em vaig trobar a una persona eixir de baix en els seus dos gossets. Està clar que portava les seues bolses, el xicón o la xicona ho tirava a la basura davant de mi. Vull dir, no era el problema de que no estiguera fent-ho bé, sinó que si en realitat està tancat, pues ahí no se deu accedir. I ja per últim, ja que José María mos ha dit que han eixit negatius els anàlisis de l'aigua, jo m'alegre molt. Els aigües residuals. Sí, sí, sí. I això, que s'arreglem molt, que ens agradaria que continuarem aixina i preguem, pues, això, col·laboració ciutadana i molta responsabilitat, perquè la cosa ja sabem tots com està. Gràcies. Gràcies, Gemma. Javi? Sí, bona esperat. Jo respecte a l'activitat agrícola del poble este, volia comentar que anem a entrar en la campanya de, bueno, més que tot de la garrofa, que és un gran atractiu, pues, a tots els que volen portar-la. I no sé si, pues, si per part de l'Ajuntament se podia intensificar un poc la vigilància, no per part dels policies, pues, o tant per policies, o formar alguna persona, no sé, que conega el terme, propietaris, total és, pues, un mes, un mes i mig, a part també podien controlar altres coses, com que tira basura fora del lloc, i que toca i tot això. I bueno, també sobre les autoritzacions que se donen per part de l'Ajuntament per plegar de les zones verdes les garrofes, si se podia ficar ahí una data ahí de tope, i aunque no tinguen, no sé, tot el temps de l'any per estar plegant garrofes, perquè poden aprofitar i se permís donar per l'Ajuntament, pues, per plegar-ne en altres puestos que no són d'ells i anar, pues, passant-les, no sé, sobre un xicot de control. I respecte al manteniment de camins, pues, com altres voltes he dit, pues, n'hi ha camins que van passant els mesos, i no, ni se seguen les vores, ni se aporten saorres, ni s'arreglen cloig, encara que Vicent ha fet ahir una llista llarga, però no sé, jo passo per molts camins que estan passant els mesos i estan igual. Però quins camins, Xavi? Mosels, Aixina... Sí, sí, home, no, estan, pues, prop del poble. Més o menys transitats, però, bueno, en què es transite... I també hi ha unes zones molt transitades per gent que va fer deport i gent que va caminant. Pensava jo que es podia deixar també algun depòsit o alguna cosa perquè tiraren, pues, botelles de... els envases de botelles d'aigua o de refrescos o el que pugui dur, perquè clar, si no trobo un lloc on tirar-ho, pues, m'ho faci tirar-ho, pues, a una vora. Que guardar seu, la motxilleta o la mà. Conseguir que ho tirin en el lloc que toca també és difícil. Bueno, pues res més. Molt bé. Laura? Sí, bueno, jo volia preguntar diverses coses. Entenc que si no mos heu donat més informació de lo del curs escolar, de com ràtios i demés, serà perquè no ho tindreu clar o... I també... Bé, això se va comentar alguns consells escolars, però se li va demanar. Esperàvem a que se publicaren ja definitivament tot el que s'ha publicat estos últims dies, perquè crec que dona la coincidència de que es va fer el consell escolar de l'institut i en la norma de la consellera crec que és que dissabte. Entonces, durant esta setmana que encara estan treballant, hauran ja rematat coses, el que farem serà enviar-los un correu o cridar-los que mos passen ja, podem dir, l'inici de curs tancat, ¿vale? Perquè sí que se parla de ràtios, se parla de les classes que estarien tots els dies. Tenim una ràtio de 20 persones, després 20 la podíem superar un poc, però tampoc li diuen el número exacte, entonces tenim l'expectativa de la relació de la conselleria. Perquè li diuen que podíem pujar-la una miqueta més, però tampoc li diuen si és 22 o si és 24, no concretaven una xifra. Sí, a veure, nosaltres en el nostre col·le, a banda de les ràtios de les classes que seran
les que marquen. Anem a tindre un problema, pense jo, greu, perquè tenim molts alumnes transportats, però el tema del menjador. Entonces, claro, y yo sé que están demandando documentación, abore la compatibilidad de la faena de pares, pero claro, toda la cheque que transporta obligatoriamente tendrá que hacer uso del menchador, porque no. Sí, o sea, sí. Al marcha de que los pares estiguen en casa. Entonces. ¿De comedor o de transporte? Sí, sí, pero con no ni a servicio de retor, sí, pues va a ser. Sí, bueno, pero que exacto, lo que yo digo, está, ¿no? Pero es que ya veremos si yo encargo la fe en la consellería de los espectáculos. No, no, no me referís, ya no me referís de la que la tenga en la beca o que el pague. Me referís, o sea, porque yo sé de cheque que le han requerido documentación que no están becats, pero necesitan de hacer uso del servicio del menchador porque no tienen otra opción. Las de que les places que. No, di porque. No sé si tienen. Yo sé que en guany el curso escolar va a ser un poco atropellado y va a ser un poco complicado. Però nosaltres, així, per la nostra situació de tota la gent que tenim transportar, va ser molt més complicat perquè aquesta gent va tindre que anar al menjador i no sé com van a catalog, com va funcionar el tema ICE. Si està funcionant igual pels transportats que és per no, o simplement s'està demanant documentació a la gent que fa ús que no es transporta, el dubte que tenia. Després també volia preguntar, hem vist que hem fet diverses modificacions per ampliar partides de serveis socials, però m'agradaria, si, no sé si teniu el dato de, en l'actualitat com estan aquestes partides, per si hi ha una previsió d'un rebot cara ara a l'otoño, no, si pensem que les tenim pràcticament a zero o estan encara en un import considerable. I després també volia fer una altra pregunta referent a si tenim alguna notícia més en quant al centre de salut. El centre de salut és fa un any que és de la conselleria escritura i no sabem què s'ha fet ni un dibuixet de lo que vaig a ser. Sí que hem donat a compter que ha arribat un vehícul per banda de la conselleria, això sí que hem donat a compte per al desplaçament dels servicis mèdics, però pense que a pesar de que nosaltres, el Partit Popular, des del primer moment s'ha negat i continua negant-se, aunque no puguem fer res al respecte, de que el centre de salut se traslade al punt de Bonaire, ha passat un any i no sabem res. Després també ens agradaria des del Partit Popular que l'Ajuntament ara mateix té una bona disposició econòmica degut a una X circumstància, tenim una bona disposició econòmica i ens agradaria proposem que fer reunions en tota la corporació, no sols l'equip de govern, i que farem un llistat, si poguera ser el consens de tots, per a tenir una relació d'inversions en prioritats. Vale. I conforme va ser foren anades les subvencions o els remanents de positius o els diners que se poden destinar, pues que no fora a última hora correguent, que moltes vegades les subvencions sobretot mos hissen en poc de temps. Entonces els agradaria, si poguera ser, que es fera pues un llistat consensuat per lo menos per a lo que queda de legislatura. Després també les concessions que té l'Ajuntament tant dels jubilats com del poliesportiu, perquè el poliesportiu jo no he anat a la piscina, però segons m'han dit el bar està tancat. Entonces, i els jubilats, bueno, primer se quedaran sense conserge, després el Covid, crec que se queda desert la nova adjudicació que és que... Desert exactament no, s'adjudica i renuncia, que troba faena. Pues bueno, paregut.
Però bueno, també no sé si se deuríem, no sé, plantejar-se o pegar una volta a veure, perquè això és un problema al final, tant un puesto com un altre no tindré un mínim servici. I també en quant a lo que ha comentat Eva, que ja estan ja tenen escarneig la gent que alimenta els gats en concret, no sé si crec que el primer passat ja ho comentarem, que seria convenient, no sé si li s'ho heu dit, que es porten a la vista, que el porten penjat, perquè la gent que anem caminant, quan veus alimentant d'algú, que sapiam si és el que toca o el que no toca, vale? I després també front a lo que puga passar en tot això del tema del Covid, a mi personalment m'han dit diverses persones en quant al tema de la fumigació dels carrers, que per què no fem un equip de voluntaris, que jo també pense que el voluntari quan no cobra res és voluntari un dia i ja no és voluntari. Però bueno, sí que a mi sí que m'ha vingut gent de dir, bueno, pues tanta gent que n'hi ha d'extractors que n'hi ha en el poble i tal, jo ho llance per si crec que ara el que puga passar, aunque jo ja t'he dit que també pensé pues això, que la gent que a cost zero se menegen un dia i després a lo mejor quan te fan falta no estan, però bueno, és una idea que llance. I també volíem saber la situació concreta de el mercat, perquè en l'últim plenari o en l'anterior vam dir que el mercat teníem tancat alimentació i a una parada de roba i una de calçat, i n'hi ha més. O sigui, jo passi un dia i vaig veure que n'hi havia més parades, més que res també per veure en quina situació està i si, com hi ha hagut modificacions, si va haver alguna modificació o va haver inici del mercat dels diumenges, aunque siga en un control. I una altra proposta referent a lo que ha comentat José de lo dels equips del Club de Pilota de Montserrat, pues en donar-los l'enhorabona sobretot a tots per arribar a aquestes finals. I jo proposo, si és possible, perquè degut a la situació esta que estem, les finals es van a jugar segurament a porta tancada, no va poder haver públic. Entonces, pues sí que va haver, segons s'han informat, sí que va haver un públic, però un públic molt limitat per cada equip. Entonces, no seria possible, ja que són diversos equips i la gent que la veritat és que és dels pobles, jo que per vinculació me meneixo en el món, doncs és dels pocs pobles que vas al carrer de pilota i n'hi ha gent. És més, te desplaces en l'equip a altre poble i estàs en l'altre poble les grades pràcticament plenes de la gent del teu poble. Entonces sí que proposaria, que no sé si serà possible, que ja que la gent no se va poder desplaçar i no va poder acompanyar als equips, si se pogués desplaçar l'equip que tenim de càmeres per a gravar-ho i després passar-ho en la tele local, perquè tota la gent del poble ho puga veure. És una proposta. Els permisos, si mos en donen, els drets, però bueno, la idea és genial. A veure, és com si anara, és com si Enrique fora pare de uno i anar a gravar. Si se fiquem a fer tantes coses, quasi mos van a dir que no. A demanar los drets. T'has trobat ara molt fills, Enrique. Bueno, comencem a contestar un poquet a poquet. Lo de Fernando, lo del ecoparque, miraremos a ver qué ha pasado, porque ya te digo, algún problema habrá habido con el sistema informático, con el programa, o es que había mucha gente en ese momento, mucha cola. No, había mucha gente, pues
algo que ha pasado en el sistema informático, seguro. Bien, las ayudas a las asociaciones tienen que salir, ¿vale? Y lo del comedor ya te ha comentado José un poco cómo está el asunto. Vale, el plan de formación de Ana, el plan de formación del personal del ayuntamiento, cada funcionario quan deix els cursos de formació de la Diputació se van adherint als cursos que voluntàriament cadascú i cadascuna li interessa en cada moment. No hi ha altra decisió de ningú tipus. Voluntàriament, i si estic en el Departament d'Intervenció, pues, m'interessa d'intervenció de dos cursos presencials o online. Últimament estan fent-se prou online. Però, vamos, que el pla de formació en general que l'Ajuntament al que te refereixes és individualment cada funcionari l'interès que té en cada moment d'anar al curs que s'adapte a les seues inquietuds en cada moment. Ara en aquest moment, si me preguntes quants cursos han fet o estan en marxa, no te'ls sabria dir, però es podem buscar i podem relacionar-los i pues, tants cursos en aquestes característiques, tants funcionaris, ¿vale? Si te pareix podem mirar-ho en l'últim any o en els últims dos anys, o... però que no n'hi ha un pla de formació com a tal, sí, que l'Ajuntament tinga un pla de formació pactat en el sindicat, o... això no existeix. Això coneguem el pla de formació de la Diputació i com funciona, que això pues, és a voluntat, ja de està. Motivació personal, volíem saber si a nivell local hi ha un pla específic. No, doncs no, queda clar. El tema de les factures de Global ens passaren un pressupost de tant per unitat que ara no el recorde, però vamos, el busque i crec que ha vingut una factura encara soles i llavors la compartís i ja ho mirem, ¿vale? El tema del compostatge, no sé si Josep o Eva volen contestar-te. Sí, les quantitats que ens havien corregut a Rodríguez, sabem-ho. Està? I ens preguntava algunes coses d'aquestes. Ana, sí, comentar-te que aquestes dades que ens estàs demanant són les que ja acordarem que tenim que reunir per a poder enviar-vos-les, ¿vale? Que ja va ser les que he comentat tant el teu company com la teva companya, ¿vale? Gràcies. Vale, pues continuem. Gemma, aquestes queixes que estàs referint a... he interpretat o he entès que són les queixes que fica la gent en l'aplicació, que se revolten hacia l'Ajuntament, se revolten a l'Ajuntament i automàticament s'envien, si són d'enllumenat, al responsable del manteniment de l'enllumenat, si són d'aigua potable, a Hidraqua, si són d'un contenedor o són d'un altre tipus, a serveis públics, ¿vale? Entonces la teoria de l'aplicació, ¿vale? És que tu envies la queixa suposem que m'arriba a mi, ¿vale? Jo resolc la queixa, l'arregle o faig el que tinc que fer d'aquesta queixa i jo tinc que comunicar-li a l'Ajuntament que aquesta queixa està resolta i automàticament a tu tens que rebre una comunicació que se diu que està resolta. Això és com s'ha plantejat i com té que funcionar. Una altra cosa és que funcioni al 100% o funcioni al 20% o funcioni al 50%, perquè ahí intervenen molts factors. Intervenen diferents empreses i intervenen diferents persones des de l'Ajuntament. Entonces, anem a revisar què passa en aquestes queixes, ¿vale? I a veure si és que tenim un problema dins de l'aplicació i no està arribant on té que arribar. No estic dient que sigui això, però el recorregut és el que t'acaba d'explicar. Tu fas la fotografia, tu fiques la queixa, o no fas la fotografia i fiques una queixa per escrit, i li arriba al responsable d'eixa queixa. ¿Vale? I a partir d'ahir jo tinc la responsabilitat de dir que ja està arreglada, no puc arreglar-la i no dir res, perquè tu no recibiràs mai res. A lo millor si tens sort i passes i és una tuberia que s'ha trencat i la veus arreglada, dius, ostres, esta és la que vaig enviar jo, ¿vale? I a lo millor penses i dius, això és que l'ha enviat un altre i l'ha enviat l'altre. Vull dir, ahí intervenen molts factors, ¿vale? Anem a veure què passa en això.
quan parles del solar del carrer Doctor Marañón en la cooperativa, estàs parlant d'un solar xicotet que dona al carrer de Llevant? Sí. Per què dius que és de l'Ajuntament? No. O t'ho han dit o t'ho han comentat o... És que és el primer que vull aclarir. Sí, a mi me digueren que era de l'Ajuntament, però al final te dic que en el cas de que no siga de l'Ajuntament, perquè jo no ho tenia al 100% clar. Correcte. De que fora de l'Ajuntament. Vale, no. Per això l'últim de dia, si no és de l'Ajuntament, pues que se poguera netejar i carregar-li igual amo del solar. Vale. Volia que matisaré d'això perquè no és de l'Ajuntament. En aquest rinconet que hi ha allí, pues, hi ha propietat i no és nostre. Vale, però bueno, farem les gestions que tinguem que fer i el teixarem i farem el que corresponga. Vale? A mi la reclamació me vingué per a cosa de 3 setmanes i ahir entrir per aquell camí per fijar-me, i sí que és cert que el vaig trobar un poc més net, i inclús, però falta algunes coses, inclús pensi, està tot ple de canyes i dic, a veure si és que les canyes no se poden llevar. No de llevar. Sí. I jo dic, perquè, no sé, ja era... Havien netejat un poc, sí que és cert, però les canyes continuen ahí i... Estem de punt. Vale. Tenim nota, Gemma. Lo del contenedor d'orgànica, suposo que s'haurà pres nota Josep, sí. I bueno, pues ja mirem a veure això com se pot resoldre. Bé, el tema de les terrasses, vale. El tema de les terrasses... Sabeu que hem tingut diverses accions des de la corporació, la tassa exenta, etc. Ampliació del 50% de l'inici de la terrassa que tenien sol·licitada de l'any passat, per exemple. I no farà només que 2 setmanes, com a molt, varem ja, pensant en que venia finals de juliol, que venia ja el mes d'agost, alguns responsables d'algun local ja ens havien preguntat o ens havien dit si anaven a poder doblar, si no anaven a poder doblar. Nosaltres donem una alternativa al doblar. Al doblar donem una alternativa per no doblar. ¿Vale? Aquesta alternativa és continuar augmentant les terrasses que tenen en un altre 50%, ¿vale? O bé a continuació de la que tenen, si poden, o bé enfront. ¿Vale? I això és l'alternativa que donem. I això és l'alternativa que se comunica a tots els locals, i aquestes instàncies, les que han vingut i les que han sigut interessants per a cada local, i els que han pogut, perquè també hi ha locals que no poden, ¿vale? Se les ha autoritzat. ¿Vale? Sempre, repeteix, per a no doblar. La idea és no doblar. Si hi ha que ampliar la llarga i enfront, s'amplia, però no doblar, perquè al final el que tu estàs defensant per als que estan sentats en fent-se un soparet o un vermutet o el que siga, va en detriment dels que passen també per allí passejant. O sigui, si doblem, s'està estretant també el pas de la gent, perquè pensem que estem parlant de que l'avinguda està tallada al trànsit, llavors la gent té que passejar, el que vull anar a passejar simplement per passejar, ¿vale? Vull dir, no duguem en ment doblar, ¿vale? Sí que hem donat opció d'ampliar, però no de doblar. És possible que n'hi hagi algun local que no puga doblar, perdó, que no puga ampliar i no va poder doblar. Pues estem en una situació complexa, una situació difícil. Per això dic que sí que se van a poder ampliar, de fet, ja te dic, fa mínim 2 setmanes que se va notificar als locals, i el que ho ha demanat se li ha concedit. Però continuar la que n'hi ha o enfront, perquè el passadís que quede entre una i altra, pues no afecte tampoc al passeig, perquè també hi ha que guardar la distància en el passeig. ¿Vale? El parc de l'Heralta, vale. El parc de l'Heralta, te refereixes al que està tancat, que dona a les traseres de les cases del carrer València. Sí, sí, vale. Sí.
Eixe parc... Que no és un parc, és un solar. En pins, vull dir, la part de baix, no és el parc, no, parlo de la part de baix, directament, la que està tancant clau. Sí, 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 el parc, una zona verda. Sí, no és una dir, vale? Està tancat i tots sabeu per què està tancat. No tenim ningú parc tancat i no som partidaris, almenys, l'equip de govern no és partidari de tindre ningú parc tancat. Hi ha pobles que se tanquen parcs i tal, nosaltres... de tota la vida doncs, no s'han ficat tanques en els parcs i jo crec que no se deuen de tornar a ficar. Però Ixe doncs, està en una situació en la que és molt fàcil accedir a les cases de baix i històricament s'ha doncs, intentat tancar i últimament doncs, en la legislatura passada inclús vàrem alçar un poc més les tanques. No? Ahir, Eva te ho pot explicar millor, però hi ha una persona autoritzada que a partir de demà, després de demà, tindran ja els carnets perquè han vingut avui o ahir, vingueren ahir de matí, vingueren els carnets d'alimentadores en el seu plastificat, el seu nom, etc. I ahir hi ha una persona autoritzada a... s'està intentant reconduir a una colònia felina perquè estiga estable dins d'aquesta zona verda i hi ha una persona que té clau per a ficar ahir aigua i pienso i aquesta persona té clau. No sé si seria aquesta persona que tu vegueres. No ho sé, perquè clau, no sé qui és. Perquè clau solen té una persona i la brigada d'obres. Ja no n'hi ha més claus. És possible que sigui aquesta persona, però que jo el que vaig veure és que estava passejant els seus gossos ahir, a més, a replegar els excrements i estirar la papelera quan vaixi. Ah, vale, que claro, o sea, no és que, tals... claro, que estava utilitzant-ho per passejar a les seues mascotes. Ja, ja, que, ja, estava, ja. Que la persona replega els excrements, estira la basura, sí, sí, portava sí. La seva botelleta, tot això estava en ordre. La cosa era que no estava en el lloc on jo pense que deu d'estar. Si ara és esta persona que està autoritzada i entrar a Picarau i s'ha portat els seus gossos, atendre. És diferent, però clar, jo tampoc sabia que hi havia una persona autoritzada a fer això. Vale, això és el tema de l'Heraldo. Vale, Javier, la campanya de la garrofa comença ja, no? La setmana que ve, no? No sé, el dia 7 o el dia 8, no? Digueren? Hi ha una reunió que pot comentar-ho, Josep? Sí, lo de la garrofa, jo estic en una reunió que estic... Costa, la costa del micro. Jo estic en una reunió la setmana passada allí en la cooperativa, en què creuen representants de la cooperativa i obradors. Vingué el teniente del puesto de la Guàrdia Civil de Llombai. Esperàvem que vingueren des del grup Roca, que són els de Sueca, que són els que se dediquen a tot el tema de robatoris en el camp, però que per tota agenda no pogueren vindre. Estiguin comentant allí el que és la situació, sobretot estava enfocada en el tema de la garrofa, que és ara el que toca. Allí els llauradors van fer una sèrie de manifestacions demanant-li posar a la Guàrdia Civil més presència policial, també al jefe de la policia local de Montserrat. M'ho va veure que dintre de les nostres possibilitats pues, augmentarà la presència policial, sempre sabent i siguen conscients de que si tenim una patrulla i dona el que dona. La Guàrdia Civil també va comprometre el mateix. Per part de l'Ajuntament es demanaren si d'alguna manera podien fer algun tipus de cartelleria per a posar o bé els contenidors o les senyals en què anomenen a cada partida la que és. En alguna manera que demanarem l'auxili o l'ajuda de la gent que va per allí va passejant, que si veu en algun moment algun tema extraint, un tema que pareix que vagin a robar, perquè ficar els telèfons de la policia local, ficar els telèfons de la Guàrdia Civil, per informar-los i per poder atendre els delictes. Ens comentaren que la garrofa en guai és un problema, perquè un problema entre cometes, però se va vendre prou cara. Aleshores, i si és el treball, el que et puc dir de la reunió que vam fer allí. Després has comentat el tema de la gent que té l'Ajuntament, que té la concessió, entre cometes, de les garroferes per a tal, lo del temps. Se pot estudiar, però no sé fins a quin punt això pot ser legal. Vull dir, doncs això com funciona millor que jo, segur. El problema d'aquestes coses és que és de veure que hi ha molts molins, que diuen els llauradors, que són els magatzems on compren garrofa, n'hi ha que són legals, n'hi ha que no... Hi ha línies d'investigació del grup Roca de la Guàrdia Civil, així en Montserrat, proper de Montserrat, per tots aquests temes, però clar, el que hi ha que acreditar és que se produeix aquest delicte de receptació, que es comprar la mercancia robada i que no puguin acreditar la procedència. El que dius tu és una possibilitat que podem veure la seva viabilitat legal per estudiar-la, però n'hi hauria que veureu. Sí. Dime, Javi. Pot replegar garrofes així, potser i s'assignen unes garrofes d'una zona verda 1.000 quilos i en aquest permís entrar-ne 10.000.
però el problema, això pot passar, no te dic que no, al contrari, no, però ahir ha passat, o si ha passat, compareix a la Guàrdia Civil i denuncia, o si s'ha el molí o el magatzem que està fent això, és un delicte denunciar-ho. Si ho va la pilleria... La Guàrdia Civil, sí, sí, claro. La Guàrdia Civil ho va dir en la reunió també, va dir, si algú és conscient que s'estan produint aquests fets, que ho denuncia. No, ja, però com va a xest, les arreglades i se va a xest a dubles... Ja, el problema el tindran en xest si fan el delicte i ho poden acreditar. Després, que també, això és una qüestió legal, però jo suposo que serà, és prou complicat. Claro, la garrafa tu no pots acreditar d'on és o d'on no és. Bueno, ho és lliure d'on no és, on vull, que vol guardar-les en sa casa. Exactament, esperarà que puja el preu, però... Home, jo ho recomano a tot el món, el que és, no. Siga conscient que està fent això, que ho denuncia la Guàrdia Civil immediatament. No se solen donar casos, però bueno, pot passar o s'ha donat algun cas, però per evitar-ho. Se farà, el que t'he dit, part de l'Ajuntament se prendran aquestes mesures que està el document preparat per enviar-lo a l'impremta i a pegar i col·locar-lo en el distint lloc. Per part de la policia local està el compromís de, dins de les seues possibilitats, reforçar la vigilància. La Guàrdia Civil també té aquest compromís. El que t'he dit, n'hi ha línies d'investigació respecte a lo que tu comentes. Aviso navegantes, la gent s'entere. I es farà tot el possible, xo? I si se pot acreditar un delicte, pues es perseguirà. No, el total és un mes i mig. Ja, ja, no sé si... La campanya esta, després, ja no n'hi ha res més atractiu. Que... Sí, no, és que la garrafa m'ho ha ja ni fruta, ni... Bueno, mira, després si ve la vendimia al raïm, pues és... És que el que dius tu, és una idea, però és el que... Claro, formar alguna persona per a... Sí, clar, és que és una qüestió de competències. I al mateix temps, pues, vols controlar, no n'hi ha gent que va controlant si algú deposita... Això ho fa la policia local, i aquesta figura ja està... I aquesta persona no té autoritat per denunciar. No és autoritat pública. No, jo no he dit denunciar. Si avui dia aquesta persona se li facilita un vehicle i un número de telèfon, un cridar, la policia, i una orientació... No es denunciar, que va, és fer-ho saber. I mira, en tal puesto n'hi ha algú sospechós. Però clar, i aquestes hores, aquesta gent actua unes hores, doncs que... Però no seria una persona, serien moltes persones, perquè de dia això, moltes informades i arrels, te diu el que mos comentàvem en la reunió. Normal, això pues, ho fan per el matí, ho fan per la nit, ho fan a hora de dinar, vull dir que ho fan durant tot el dia, parlant de tres persones. Recuperar la guàrdia local. Sí, en altres puertos encara no sé com se manté. Això se pot reconduir d'alguna altra manera, segur. Li pegarem una volteta així, no, nosaltres. Sí. Li pegarem una volteta, però això que estàs dient... Però és que el problema és complicat. Però és que després ve el raïm. El raïm també el fot. No, però el raïm no és... El raïm, pues sí, si ho... Per capritxo, pues han dugut la boca. Per capritxo. No molt agradable per qui ho cultiva. Home, no, gens agradable. Però que la garrafa, pues sí que és... I ara, pues, la garrafa en guany, perquè 3 anys... En guany? No, però de tota la vida. Ja, però no el mateix que vaig a 20 cèntims que vaig a 70 o 72 que se paga l'any passat. I controls n'estan fent més que mai. Més que mai, per això dic. Jo ho sé, de comprar... I reunions de l'equip Roca en agricultors, així se n'han fet, així en aquest ajuntament se n'han fet, en reunions de l'equip Roca. Va explicar com tenen que dur el document i com se té que controlar, etc. Pegarem una volteta, Javi. Pegarem una volteta. El tema dels camins que estàs dient, sí que seria interessant, Javi, que tu coneixes el terme i vas molt bé el terme, tens els telèfons nostres, simplement en un WhatsApp, en una cridada de telèfon, una relació, pues dos camins així, un allà, i nosaltres ens fiquem en la llista i si no li toquen avui li tocaran d'ací 15 dies, però li tocaran. Saps que ahir sí que... El dimoseu. No, que a lo millor... Estiguen transitats o no? És que siguen. Tenia que reforçar la mirada de reparar-se de camins o donar-los. Sí, sí. Tu passamos una relació de tot el que veig per ahir, que siga urgent i ja està. I ho ficarem en la llista i se faran. Vale. Sí, sí, enguany s'ha reforçat. Enguany s'ha reforçat el tema de la sega. Ja, necessitaríem, però Fabi, necessitaríem 30.
Lo mejor es tener la lista, que intentar que no se nos escape cap, y a partir de ahí pues poqueta a poqueta anirem fent. Laura, curs, els alumnes transportats del curs escolar, jo crec que van per a estirs, estàs parlant del menjador, no? Això ja s'anomena, hi ha una norma o hi ha uns paràmetres en els que se tenen que basar a l'hora de dir qui té o no té més dret o menys dret de tindre el menjador. Ja no parla de la beca de menjador, sinó de menjar en el menjador. Això és un tema important, els transportats. Entonces, a partir d'ahí tenen que comptar, sobretot en els pares que treballen, els dos, perquè no podran, tenen que conciliar la vida laboral i familiar, per tant, això és un altre punt a tenir en compte. I a partir d'ahí, pues, si continuen havent més de 5 anys, pues ja no sé si al final hi haurà un sorteig, no ho sé. Però bueno, sí, informarem ja, i definitivament que ens diguin quina és la solució final. En l'institut no n'hi ha tant de problema, perquè en l'institut la matrícula està per l'estil, està al voltant dels 540, 550, i el menjador està més estable. Però en l'escola sí, en l'escola és que enguany ha hagut un vot exponencial de donar menjar en tres turnos el curs passat a 500 persones. Enguany les sol·licituds han sigut 650, 150 sol·licituds més. Fins ara no s'havia quedat ningú mai sense poder utilitzar el menjador, però a partir d'enguany, no sé si serà per la pandèmia o és perquè les famílies han pogut trobar treball o perquè les noves incorporacions de les noves matrícules estan els pares treballant, el padró també ha pujat algo. Entonces, ixa característica de Montserrat de que el menjador de l'escola de primària, infantil i primària, hagi pogut donar solució a totes les persones que ho han sol·licitat, això tampoc és molt normal en les escoles de per ahir. Tampoc és molt normal, lo més normal és el que ha passat enguany. Sí, no parlo ara de 150, que són molta gent, però potser 40, 50 o 70 persones o 70 famílies que s'hagin quedat sense poder tindre menjador. Llavors cadascú tindrà que veure com i de quina manera. L'opció que s'ha comentat, que Josep ha comentat que en el Consell digueren que no tenien més monitors, doncs potser l'opció és buscar més monitors i que aquestes famílies, pues, si no pot, la cuina no pot donar abasto, pues que se duguen l'entrepanet o que se duguen el tàper o que se duguen el que siga i que puguen dinar en l'escola. Això seria una altra opció, però clar, nosaltres ahir poc podem influir. No sé, l'AMPA també, pues, si és un problema de contratar més monitors, que no ho sé, per el que digui Josep en el tema del Consell Escolar, la idea era ixa, que tenen 9 monitors i no les en donen més. Però no sé, però si és un problema de monitors, potser la solució és relativament fàcil, no ho sé, perquè si jo no tinc menjador, però sí que li puc donar el dinar al meu fill o a la meva filla, el que necessito és que dine allí. Com i de quina manera en el Covid? Pues, això és un altre problema. Si tenen que dinar en l'aula per el tema de les aules bombolla, pues depèn de l'edat del xiquet. Però és que se complica tot i enguany més. Sí, a veure, jo per matisar això, jo tinc clar que res de l'escola tenim competència local, ¿vale? Però sí que, pues bueno, no tenim competència directa, però sí, indirectament. Sí. Sí. Indirectament el problema el tenim nosaltres, i també, pues, no sé si d'alguna manera, si la Conselleria de Pressupost no va ficar més monitors dels que li corresponguen per el menjador, però bueno, que són coneixedors que degut a l'activitat que té el menjador, el col·le té uns ingressos importants, uns beneficis molt importants tots els anys, i d'alguna manera jo pense que se li hauria de, no sé com, però se li hauria de dir, escolta, tireu-me, si heu de tirar-me, si us ho autoritzen, que tampoc ho sé,
per donar cobertura, perquè sobretot a veure si al final està clar que ha de tenir prioritats el que no tinga on estar, però tampoc és correcte que el que estigui a sa mare en casa perquè és transportat tinga prioritat al que visca en el casc urbà que no siga transportat i no tinga en qui deixar-lo. És totalment injust. Entonces, d'alguna manera, veure com se pot, aunque sé que no és competència municipal, sí, però el que te marca la conselleria ho tinc clar, que serà el que marquen i ja està, però és el que estem parlant, si al final de, se pot habilitar en el gimnàs o on siga per la gent que no tinga, no dic tots, no dic tots, però la gent que no tinga altra opció, que no tinga que buscar-se un niñero a migdia perquè se la replegui i li doni de menjar, pues, que se mire la possibilitat si se pot, simplement és el que volia dir. Molt bé. Les modificacions de les partides de serveis socials, pues sí, tenim que controlar aquesta partida. Tenim que controlar aquesta partida perquè Miguel Ángel ja ens ha pegat un toc. ¿Vale? Per tant, és el primer que tenim que fer ara quan vinga de vacances. Del centre de salut de Bonaire no he dit res, no he dit res, perquè encara no s'ha presentat així en l'Ajuntament, però esta setmana ha tingut notícies Concha, que han cridat per telèfon, és que estan acabant ja o tindran acabat ja el projecte, perquè van a presentar ja o volen presentar ara en setembre la llicència d'obres. Entonces, la sol·licitud de la llicència d'obres i el projecte d'activitat. Entonces, això són notícies telefòniques. No tenim encara així ningú document que ho avale, però són notícies telefòniques de l'empresa que està preparant aquest projecte a Concha. Entonces, la idea que me transmetix Concha és ixa, que li han comentat que ara en setembre ja volen presentar la documentació de la llicència d'obres i que ara, estos dies, anaven a sol·licitar la compatibilitat urbanística, que evidentment ja nosaltres ja l'enviarem el seu dia, no? Però ara la mateixa empresa té que adjuntar la compatibilitat urbanística en la sol·licitud de la llicència. Això és una notícia d'esta setmana i telefònica, però això no he dit jo res en el plenari, perquè potser se pot torcer d'ací a setembre. Però bueno, ixa és la situació en este moment. La proposta que has fet de juntar-se i parlar d'inversions, podem anar mirant-ho i en tranquil·litat podem anar parlant. Les concessions del poli dels jubilats, complicades, molt complicades des del punt de vista, ja no per la Covid, sinó per les últimes experiències que hem tingut. Quan dic les últimes, estic parlant dels últims anys, no dels últims dies o dels últims concessionaris, ¿vale? És complicat, i els jubilats més encara. Nosaltres els plantejarem als jubilats que si ho decidien baix la seva responsabilitat i complir les mesures que tenien que complir, podien obrir per fer-se allí un cafè o fer-se el que cregueren. Jo crec que molt encertadament varen dir que no. Trobar personal que tinga que estar ahí i que tinga que traure's un mínim jornal, pues a lo millor tenim la sort de que trobem alguna persona que tinga ganes, que tinga interès i que sàpia d'estar ahí, i a lo millor pues podem remuntar el poli i allà dels jubilats pues se podia mig mantindre. Però si no el trobem, pues igual tenim que acabar en màquines expendedores de refrescos i poc més, ¿vale? I poc més. En el proper ple que se té que preparar del poli, que ara va tot junt, va junt el bar, l'explotació del bar i les pistes i la piscina i tal, ja ho han comentat en diverses ocasions, i la idea és tornar a separar el bar. Pensàvem que podia ser una bona solució per allò que diguérem de com el control un poc és complicat, no tenim passos de persones, no tenim res, i vàrem fer un càlcul estimat dels últims anys, ho aplicarem al nou ple, donarem uns mesos per pagar més, altres mesos per pagar menys. Si fiques el bar, això se dispara, i si ara el bar, com ha passat, no pirula, no va bé, o tenim una desgràcia amb la que estem patint,
pues és un altre problema. És un altre problema pel gestor esportiu, que potser això funciona bé i el bar funciona mal. Llavors això s'ha de tornar a separar. La idea és separar la, la gestió del bar com estava abans, i si se queda desert, pues, pues queda desert. Però l'últim plec del llarg dels jubilats ficarem 50 euros al mes. 50 euros al mes, 50 euros i fer encàrrecs, la premsa, la premsa de productes de neteja i la neteja de dels productes de neteja també es pagava l'Ajuntament. O sigui que és que més, més ja és impossible, ja té que ser un euro al mes. O sigui, igual que ficarem 50, haurem pogut ficar 25, vull dir, però i sí que se va adjudicar. El que passa que sí, la dona que volia entrar va trobar feina. Inclús se va firmar, si no recordo mal, se va firmar el contracte. I a la setmana o als 7 o 8 dies l'isque faena i digue, escolta, que m'interessa més la faena que m'ha eixit que això. I va renunciar. I, o sigui que això està complicat. Està complicat i tindrem que anar pegant-li una volteta a aquest tema. Però acabarem ficant màquines. Ojalà m'equivoque, eh? Ojalà m'equivoque. Que sí, sí, lo de escarneig que havies comentat ja van a ser visibles totalment perquè és, una, és un collar, és un penxaor en el seu plastificat, en el seu carnet. Fumigació d'equip de voluntaris. Bé, això ja estiguem valorant-ho a l'inici i jo crec que voluntari pot ser un dia, pot ser dos, però nosaltres vam ser dels pobles que començarem més tard que altres, però vam fumigar més dies que ningú i vam acabar més tard que ningú, i això ens ha costat uns diners que han pagat a gust, que l'Ajuntament ha pagat a gust. Jo considero que totes les feines que se fan se tenen que cobrar, perquè tens la seguretat que si quedem dilluns, dimecres i divendres, vindran dilluns, dimecres i divendres a les 6 i mitja del matí estaran a punt. De l'altra manera, que si li ha eixit això, que si li ha eixit, i si tu te fas el disseny que ferem de zones, vam dividir el terme i el casco per zones i cada un sabia ja la zona que tenia que fer, l'únic que tenia que vindre era per la lejía, carregar i arrear. I no hem tingut ninguna queixa ni mitja de ninguno dels puestos que ha passat. Ninguna. Almenys no ens ha arribat a nosaltres. Pot ser que hagi hagut alguna queixa a algú de vosaltres, o a algú no l'hagi aparegut bé, o que s'ha fumigat en algunes zones més o en altres menys perquè el difusor estava més bé o estava més... Tot això pot haver ocorregut. Però nosaltres estem satisfets d'aquesta tasca i pensem que hem de continuar, si se tinguera que tornar a fer, que ojalà no, que ojalà no, la idea seria tornar a l'alternativa de pago. Alternativa de pagament. Això no vol dir que vinga una persona i diga jo me fique voluntari per fer estos tres carrers i vaig i me compromet voluntàriament. Això no tindria que donar peu perquè els altres no tinguin que cobrar. Dir, o tots o ningú. Bueno, pues depèn. Dir, si eres voluntari, tu eres voluntari. I això estiguem debatint-ho prou. I al final diré, no, no, tenen que cobrar i la gent ha de cobrar. I així és com ho farem. La situació del mercat, sí. La situació del mercat, l'última vegada que parlàrem, vàrem comentar el que tu has dit, ¿vale? Els 8 o 10 dies vingueren així a parlar amb nosaltres un parell de representants de la resta, estic parlant del dimarts, eh? De la resta de comerciants, i bueno, pues, vàrem fer les seues propostes, les seues reflexions. Nosaltres ja sabíem que en altres ajuntaments estaven donant ja peu a que anara més gent a vendre. Ja ho havíem investigat, ja ho havíem preguntat en Torrent, en els pobles del voltant, i al final vam arribar a l'acord, que també en part va ser una proposta d'ells, ¿vale? Perquè nosaltres en principi no ens pareixia massa bé que s'ampliara el mercat d'aquesta manera, però raonant, i al final també va ser una proposta d'ells, perquè també s'està fent en altres llocs. Jo no havia pensat en aquesta proposta, i és obrir el mercat als mateixos carrers que teníem, ¿vale? No s'ha ampliat carrers ni res,
i controlar les parades que tenien, que no venien, les que no venien eren 22 o 23 o per ahí, i el lloc que mos quedava complint les mesures de seguretat, ¿vale? I al final crec que quedaven no sé si eren 12 o 13 llocs més, i lo que ells proposaren, a nosaltres no ens paregui mal, és que anaren rotant, tu vens este dimarts i el dimarts que ve no vens, i en el teu lloc ve un altre. Entonces estem fent aixina, o sigui, els últims que s'han afegit, que no són productes de primera necessitat, i això es venen, se tornen, en vez de vindre 4 dimarts al mes, venen 2 dimarts al mes, i els altres dos venen l'altra part. Entonces, no sé si un dimarts ne venen, no sé si són 12 o 13, i l'altre no sé si venen 11, perquè al final també se n'han caigut dos o tres de mercaders dels dimarts en tot este lío, o han canviat de faena, o s'han jubilat, però almenys dos o tres n'hi ha que no venen. Entonces, i això és la situació del mercat dels dimarts, que sí que s'ha ampliat a lo que teníem, però que els mercaders de productes de primera, que no són de primera necessitat, estan tornant-se i venen cada 15 dies una vegada, ¿vale? El mercat dels diumenges no tenim encara ninguna intenció d'obrir el mercat dels diumenges, ninguna, per seguretat ciutadana, ninguna, per controlar la salut de la nostra gent, els nostres veïns, els que venen i els que no venen, i els que són d'ací i els que venen de fora, perquè no podem garantir res en aquest mercat, seríem incapaços de garantir res, i productes de primera necessitat ne venen, pues a lo mejor ne poden vindre 35 o 30 o 35, no ne vindran més, són els que se fiquen en el carrer principal, i això ja ho tenim els dimarts, ¿vale? Tampoc vas a obrir els diumenges per aquestes persones, perquè la gràcia del diumenge no està ahí, està en el rastre. I parlant del rastre, si tingueren que obrir-lo i tingueren que ficar les mesures de seguretat, arribaríem a Montroi. Arribaríem a Montroi, us ho dic jo, per la distància entre les parades. Després, la distància frontal, pues, com a que tampoc se podria complir, perquè tenen que complir 6 metres. En fi, i ja no te digo res de la gent passejant, que és el que estàvem comentant abans dels bars i les terrasses, no? Per tant, no n'hi ha ningú interès per part de l'equip de govern de, avui per avui, de tornar a obrir el mercat dels diumenges, per seguretat i per salut, ¿vale? Per tant, ja li ho han dit fa temps a la policia, perquè estan cridant, cada dos per tres estan cridant a la policia, algunes preguntes que fan per el Facebook, que quan se va obrir el mercat des dimarts i tal. En principi, fins a nova ordre, fins a que tot això no escampe, el mercat des dimarts no s'obrirà en Montserrat, per lo menos és l'opinió de l'equip de govern, ¿vale? O sea, és una qüestió de salut, és que va ser incontrolable, i nosaltres no podem ficar en perill a ningú, perquè a més és que ve la gent que ve de tot arreu. Entonces, poden vindre des de Cullera, poden vindre hasta de, jo què sé, des de Sagunto. Entonces, això és jugar a la loteria perquè te toque. Això ja és jugar a la loteria perquè te toque, però perquè te toque el gordo roïn. Entonces, de moment, com us he dit, no n'hi ha interès per part de l'equip de govern, però no perquè no vulguem obrir més el mercat, sinó que tenim que entendre que és per qüestió de seguretat sanitària. I crec que me quedava... Ah, lo de l'equip de pilota, la proposta de l'equip de pilota. Tenim Enrique ahí, pues ara quan acabem el plenari mirarem a veure el que ha dit Josep, mirarem a veure l'organització com està, i per nosaltres no va quedar, per nosaltres no va quedar, ¿vale? Entramos en el segundo turno de palabra y te doy la palabra ya, si quieres, porque vale. Creo que hemos contestado a todos. A mí me parece muy bien la opción que estás tomando sobre el mercado de los domingos, que no se abra. ¿En? Mercado del domingo que no se abra. Me parece una actuación correcta. Muy bien. Que por parte mía tienes mi apoyo. Muchas gracias. No sé, sígueme el turno. ¿O faltaba algo por contestar? No, que se me olvide una cosa. Vale, yo le pasé la palabra. Vale.
Vale. Bona vesprada, bona nit ja. Sí, bona nit. Ja, més bé. Bueno, volia en primer lloc fer-te una pregunta dels serveis socials. Veure, en primer lloc m'ha sobtat un poc que sols s'hagin donat 16 beques de menjador o de, per a els xiquets de tot el poble, donat les xifres que s'estan donant de sol·licituds de menjador. Si esteu fent algun seguiment de, perquè clar, sense xiquets soles que tinguin una beca de menjador respecte a tots els que durant l'any reben beques de menjador de la conselleria, si això ho gestioneu vosaltres, si quins criteris, no sé, que ens doneu un poc l'explicació, i si de la resta de xiquets feu un seguiment. Val? En segon lloc, ens agradaria saber per què no esteu fent més campanyes informatives sobre les ajudes que s'estan donant sobre dependència, la renda de l'ingrés mínim vital, la renda d'inclusió. En definitiva, també si les, hi ha més ajudes de serveis socials de l'Ajuntament, que vaig a que no s'estan publicitant almenys en les xarxes socials, i clar, tampoc és de veres que arriben a tots en xarxes socials, vull dir que igual s'haurien de plantejar altres mitjans. També si en el mes d'agost enguany hi haurà servei de serveis socials, si estarà el tècnic, quin horari hi haurà, i si vaig a donar... Perdona, Pura, que no t'he escoltat aquesta no, la pregunta. Ai, perdona, mira, ara. No. Que si n'hi haurà horari de serveis socials durant el mes d'agost, perquè crec que l'any passat no n'hi havia. És que no havia escoltat agost. Sí, això no... agost. Vale, respecte a l'escola i el consell escolar, me suposo que les instruccions que està donant conselleria estaran prou clares, no sé, suposo que no sé si n'hi haurà canvis, però heu parlat molt, però també m'agradaria saber si se parla en el Consell Escolar de la realització d'activitats extraescolars, i també del pla de contingència, si esteu tenint en compte, us heu parlat amb la policia, suposo que amb els directors dels centres, sobre rutes segures que ja proposarem en el ple passat. I bé, i també l'escola d'adults, que també pense que també té instruccions d'organització. Vàrem veure que se va iniciar la matrícula, i el que falta és que no se poseu informació dels cursos i del que ofereix l'escola d'adults. Falta un poc d'impuls en aquest sentit. I també apuntar que seria interessant que informareu un poc a la gent si va haver algun sobre com se va organitzar el curs de l'escola. I també un poc per finalitzar, hem trobat a faltar un poc de part del regidor de Cultura que s'haguera elaborat una programació cultural per al mes d'agost. Hi ha molta gent que no anem a anar a cap lloc, i igual en la situació que està en aquests moments la cultura, el sector cultural, és una llàstima que des de l'Ajuntament no s'hagi fet cap proposta, no dic de festes, perquè evidentment les festes s'han suspès, però sí cultura. Així que reivindiquem un poc aquest sector, que se l'impulsa des de l'Ajuntament, des de l'equip de govern. Moltes gràcies. Anna, vols dir alguna cosa en aquest torn? Laura? Sí, ho he comentat. Vaig a tot el que està vist per a l'EPA. Perfecte. Vale. Jo no he vist... En contra de la publicitat... No l'havia encès. Contestant-te en lo de la publicitat de l'escola d'adults, jo la veritat no he vist l'anunci, no és exactament l'anunci lo que dia de quant a la matrícula, però sí que se va, sabeu que la EPA se du des de la Mancomunitat, i sí que se queda en la direcció de la EPA que ofertara els cursos que teníem cara a l'any que ve ara
antes de que s'acabara el curs escolar, a vegades, clar, també enguany ha vingut tot un poc més complicat, perquè el que... Bueno, jo porto un any en la Mancomunitat i sí que el que vaig veure l'any passat, que, clar, quan passava l'estiu, quan veníem a ofertar els cursos, perquè una cosa és el que oferta l'EPA arreglat, que és el que marca la conselleria, i després els cursos que se fan com és informàtica, com són cursos d'anglès i de més. Entonces això sí que se va dir que se comunicarà en la matrícula, perquè si no la gent se prepara cara al curs que ve, i si nosaltres ho ofertem en el mes d'octubre, pues la gent ja s'ha buscat la vida per anar a fer els cursos a tres llocs. I jo l'anuncio no l'he vist, però suposo que sí que estaria en aquests termes, que n'hi hauria cursos d'anglès, d'informàtica i els cursos de... No, el que falta és un link, perquè jo sí que ho trobi en la web de l'Ajuntament, però ara sembla que, no sé si és que està més difícil de trobar o què, però clar... Que no almenys, se visualitza el que deuria. Clar, i també pues, l'any passat dieu que trucaré per telèfon per a informar-se, vull dir, jo crec que ara també les xarxes socials i tot també, vull dir, si ho esteu oferint tenir en les xarxes almenys un enllaç o una pàgina que puga informar de l'oferta dels cursos, per a donar-li també un poc d'impuls a l'escola d'adults en aquest sentit. Vale. I una cosa que se m'havia oblidat, m'ha arribat també una queixa, no sé si la barredora està tenint algun problema o pareix ser que ara us ensenyaré fotos perquè me les han passat, que n'hi ha per alguns carrers que passa i no sé si és perquè no passa per tots els carrers, òbviament del municipi, i per aquests carrers passa de pas mentre se traslada d'un lloc a un altre i realment no els agrana, o és que ha hagut algun problema puntual de... Sí, no, ara te passaré les fotos, perquè sí que m'ha arribat una queixa d'això, de que n'hi ha, que no, que sempre que passa deixa el rastre de l'aigua però no agrana. Entonces no sé si es porque es que va de traslado de un lloc a un altre o que es ara te ho ensenyaré. Vale. Comentas tú algunas cositas, Susana, y comento yo. ¿Vale? Del tema de la cultura. Del tema de la proposta o les propostes de programació cultural durant el mes d'agost, propostes de quin tipus? Estiguem calfant-se un poc el cap, no? Com i de quina manera? Què fem en aquestes propostes? On les fem? Com controlem l'aforo? No sé, al final no les pots fer en un lloc tancat, estem en estiu, tenia que ser en una plaça. Com evitem que tu fiques, per dir algo, 100 caires, anem a suposar que l'aforo fora de 100 caires i la gent passejant bé i se'n fiquen allí 500 persones. Vull dir, no és fàcil, des d'aquest punt de vista no és fàcil. Sí que és fàcil anar a un lloc on pots inclús per cita prèvia, te donen un número de referència o compres una entrada, i si n'hi han puesto per 200 persones, pues, quan te passen a la 201, deixen d'entrar, és el que estem fent en la piscina. Entonces dius, què fem? Pues al final te tinc que ser sincer, no s'atrevirem a plantejar res, s'atrevirem, i no s'atrevirem per una qüestió també del control, perquè seria molt violent que estigués fent una pel·lícula, un concertet o el que fora, i que vinguera més gent de la que prevista i tingueres que dir-li a la gent, pues mira, tu no pots acostar-te, o tu no pots estar així, o vés-te'n 20 metres més per allà. Vull dir, i això què tindria que fer? Voluntaris, la policia, entraríem un poquet ahí en una dinàmica que al no poder-se controlar l'aforo correctament, pues al final les decisions o les propostes les desestimarem. ¿Vale? O sigui que
Sí, sí, és un sector que està, és un sector que està sofrint, però lo que estava dient abans Gemma en la restauració, pues també està sofrint la restauració, i així tenim locals que poden ampliar la terrassa i altres que no, i hem decidit no doblar. Entonces, hem parlat fa un moment del mercat des dimarts, no estic fent ninguna comparativa, no estic comparant unes coses amb les altres, estic parlant de situacions soles, de situacions i decisions, i això ha sigut l'explicació. En el tema de la publicitat, ja li passo la paraula a Susana, de la promoció o de publicitar les diferents activitats que se puguen fer dels serveis socials, com l'ingrés mínim vital o la renta bàsica d'inclusió valenciana, això està publicat en les xarxes socials, això està més que publicat, ¿vale? I de fet els serveis socials, si entenen que tenen famílies que estan en aquestes característiques i que saben i tenen constància perquè són famílies usuàries dels serveis socials, li s'oferten directament. Des dels serveis socials s'oferta directament. Entonces, com se podria promocionar això més o publicitar més? Pues en els portells va un munt d'informació de tot tipus cada dia que fem un portell. Lleva dels articles que fem nosaltres, el resto del portell, el 99% és informació al públic de tot tipus, des de serveis socials, ADL, gestió cultural, biblioteca, educació, llibre. Entonces, també la gent que tindrà el seu interès, la gent que tindrà interès per averiguar-se les coses i per anar a buscar la publicitat. Si jo tinguera interès en matricular-me en l'escola d'adults, jo haver fet ja el que fora, però si no trobes la informació, pues haver averiguat on està, haver averiguat el telèfon, haver parlat amb qui fora. O sigui, la gent també té que ser, té que implicar-se en investigar i en averiguar el que li interessa. Si a mi m'interessa la renta mínima o m'interessa l'ingrés mínim o m'interessa les ajudes al lloguer, pues jo ja aniré on tinc que anar. O sigui, tot això existeix i la gent, la televisió avui en dia, en tot això, qualsevol televisió i les notícies es repeteixen 25.000 vegades en les diferents cadenes. Parle ara de l'ingrés mínim vital o de la renta mínima d'inclusió valenciana, no? Podríem fer més? Sí, segurament sí, però el sistema que tenim de comunicació nosaltres són bàsicament on més se publicita tot el que fa l'Ajuntament és en el Facebook, que és molt ràpid, es arriba la gent que té interès entrar en el Facebook antes que en la pàgina web. La notícia del Facebook te diu a la web, però on la gent, si vol informar-se d'algo de l'Ajuntament, ja te dic jo que la gran majoria anirà al Facebook. I ahí dubte que quede algo per publicitat. Se mos pot passar alguna cosa, se mos pot passar per algun error, però que se podria millorar, des de luego. Sí, més que res perquè és una cosa que s'ha d'anar actualitzant, vull dir, perquè les ajudes si es tenen un procés, vull dir, que pot una persona no saber terminis, no saber... Vull dir, totes aquestes coses s'han de recordar, més que res per a que igual tu en aquest moment no has vist el Facebook, perquè moltes vegades el Facebook te dona tanta informació, no, igual els algoritmes no t'apareix l'Ajuntament de Montserrat, que a mi m'ha passat, pues jo no ho he vist, vull dir-te. És clar, vull dir, és més incidir un poc en aquest tema perquè n'hi ha molta gent que té necessitat i no tots arriben al Facebook i evidentment suposo que des de serveis socials, com has dit, donaran informació a la gent que tenen ells vull dir, que saben que tenen la necessitat de l'ajuda. Però clar, de vegades, no sé, és com si aquestes ajudes s'escaparen un poc. Jo el que dic és que si la gent té interès, ho troba tot. Ja no parla del Facebook, Ja no parla del Facebook. Si la gent té interès en algo, si la gent... És que interès és una necessitat. Si tenen necessitat... No, és que l'interès, si té aquesta necessitat, buscarà com resoldre aquest problema que té. Entens? Vull dir que... Bueno, jo li passo la paraula a Susana, perquè n'hi ha dues cosetes que... L'horari d'estiu i el tema de les 16 beques. Bueno, que
te referías a lo de la campaña de publicidad, lo que es el servicio mínimo vital, eso también es una partida que está haciendo la Seguridad Social y la están dando bastante también por lo que es por la televisión también. Y servicios sociales, aparte de que lo está dando servicios sociales, el ayuntamiento lo lleva, eso lo lleva más lo que es lo que es la Seguridad Social. No es cosa solamente de servicios sociales. Y luego la otra pregunta era del... Sí, las becas, porque se han dado 16 becas... Son 16 familias, 16 familias, 30 niños. Sí, pero ¿qué criterios que nos solicita, cómo se solicita, si es de botellería, de poder, no sé? No, eso lo han solicitado las propias familias, han ido a servicios sociales y se han dado las ayudas pues, a la gente lo que más necesitados. Pues han ido los criterios que se dan siempre en lo que son en servicios sociales. No, eso se basan los técnicos se basan en sus en lo que son las necesidades de la familia. Hombre, claro. En el próximo te lo digo exactamente. Es un setze. Y lo que es en el mes de agosto, cada uno tiene sus vacaciones, pero sí que se están haciendo rotativos. O sea, Miguel Ángel, por ejemplo, estaba de vacaciones. La semana pasada tuvo lo que es Gema. Gema ha venido a dar el viernes y cada uno ha tenido sus vacaciones. Y abierto, o si no está abierto, pero telefónicamente, por ejemplo, si me dice el ángel, no, pues dejan lo que es en el contestador y ya cuando puedan, pues hacen lo que es. Ya, ¿alguna pregunta más? Josep, creo que volía decir algo. Josep. No sé, sí, en relación al que estàveu comentant abans, de les ajudes, la publicitat, les que la gent s'entere, vull dir, qualsevol gent que està en una situació de necessitat, la primera opció de les primeres que té són els serveis socials, allí li se dona una atenció integral, integrales, que se li informa de les distintes recursos municipals als que pot accedir i, per suposat, se'ls informa dels distints recursos a nivell de renda garantida, qualsevol altre, que és mínim vital, als que pugui tindre dret. I per el que comentaves tu, pues de veres, potser pots saber que això està, però no saber els terminis. Vull dir, en serveis socials normalment les ajudes tampoc estan vinculats als terminis, però bueno, els informen, si n'hi ha, se'ls informa. Quan les ajudes al lloguer, per exemple, que sí que tenen uns terminis, se'ls informa. Inclús jo tinc constància que Miguel Ángel ha tocat a gent que sap que té llogat, gent que l'Ajuntament li ha donat l'ajuda del lloguer que practica l'Ajuntament per informar-lo d'aquestes ajudes, l'ha informat dels terminis i en pot presentar l'estància. Vull dir, sempre es pot escapar algú, però que se procura que tota la gent vulnerable que està en aquesta situació tingui la millor atenció possible. Bé, n'hi ha alguna cosa més que vulgueu matisar? Molt bé. Pues bueno, anem a donar per acabat el plenari d'avui, recordant una vegada més la responsabilitat individual que tenim, del comportament que tenim i de complir en aquest moment en les tres mesures que són les úniques que podrem mantenir a la Covid llarg de nosaltres: distància personal, mascaretes i higiene. I això és les tres mesures, les tres medicines que faran possible que continuem en la estabilitat que estem i intentarem continuar. Moltes gràcies i esperem aquesta responsabilitat per part de tots. Molt bona nit.